Bona tarda a tothom que està entrant. Estem esperant uns minuts de cortesia. Què us sembla, Mireia? Comencem? Doncs sí, quan tu diguis, estem agafant... Bona tarda. Estem obrint perquè vagi entrant la gent. Sí, podem anar fent i anem obrint. Sí. Bueno, jo vaig acceptant. Sí, jo també. Bueno. Gràcies, Enrique, Mireia. Moltes gràcies. Bé, per part meva, donar la benvinguda a tots els que heu entrat des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. La veritat és que a mi em fa molta il·lusió poder presentar aquesta sessió perquè vaig estar a la primera, al juliol. A més, des del Consorci, el que és el programa Assessora't de l'Àrea d'Artesania és un dels projectes que més il·lusió ens fa pel que suposa d'acompanyament, perquè no només és traslladar una informació, en aquest cas al sector artesà, sinó que és estar al costat dels artesans i artesanes, proveint informació, però també acompanyant, resolent dubtes amb continuïtat. I en aquest sentit, estem molt contents i molt satisfets d'aquests bootcamps que ha organitzat el Design Institute. Enrique, Mireia, moltes gràcies. Han estat molt útils, a més, sobretot molt, molt ben estructurats. Ja des del primer dia, quan jo vaig llegir el programa Llums, Càmera, Acció, amb aquells primers casos d'èxit del primer dia, després anar enfocant a instruments. I avui, que penso que ho enfocareu més cap a la comercialització i implementar aquestes maneres d'arribar als consumidors, doncs és molt interessant. Per tant, donar-vos les gràcies a vosaltres, desitjar-vos a tots els que ens esteu veient i escoltant que la sessió d'avui sigui de tant profit com les altres. I fora d'això, res més, també desitjar sobretot que tinguem tots i totes una campanya de Nadal òptima, amb molta, molta artesania i que, almenys per part meva, quan haguem d'anar a comprar regals, segur que sí és un producte artesà molt millor que si no ho és. Res més. Mireia, endavant. Moltes gràcies, Joan. Bueno, doncs benvinguts tots. Bueno, ja ens coneixeu amb els que ja heu estat en altra sessió dels bootcamps. Moderarem aquesta sessió Enrique Schoenberg i jo. Avui és, com deia el Joan, doncs, l'última sessió d'aquest bootcamp. Aquests bootcamps, l'objectiu que han tingut sempre és doncs, posar llum realment o ajudar a tot el sector de l'artesania a enfocar cap a on s'ha d'anar, cap a on s'ha de vendre, com ho hem de fer, quines eines s'estan utilitzant avui en dia. I la veritat és que em sembla que amb la sessió d'avui us en portareu moltíssima informació. Segurament alguns de vosaltres pensareu que és impossible que jo pugui fer totes aquestes coses que ens esteu plantejant, però per això el que hem fet ha sigut crear un format que... Bueno, amb el que teniu moltíssima informació perquè després ho pugueu utilitzar com una eina de treball, que anirà també acompanyat amb un formulari que us comentarà ara l'Enrique. I ja sabeu de totes maneres que teniu els nostres emails o les nostres adreces, com vam fer l'última sessió, ens podeu escriure, ens podeu fer consultes, que sempre estarem encantats de poder-vos atendre. Enrique, si vols.
Sí, bueno, faré la meva presentació en castellà i no en català, o sigui que canvio. Bueno, buenas tardes a todos. También, como decía Mireia, encantado de estar aquí. Creemos que este bootcamp, que es acción, tiene que animaros a accionar justamente, a moveros en una dirección un poquito más pautada, más clara, más lógica, para poder avanzar y poder salir a vender y vender, ¿no? Entonces, un tema importante, que es el tema de la grabación, que se envié algún email a las personas que no aceptaron ser grabadas, ¿sí?, en este bootcamp, ¿sí?, tanto voz como imagen. Por favor, a todos los que están aquí, si me pueden, los que recibieron el email o los que recibisteis el email, si me podéis contestar simplemente ok. Los que ya lo hicieron, muchas gracias, y los próximos también gracias por adelantado. Vale, dicho todo esto, voy a compartir dos cosas. En primer lugar, pantalla para compartir un PowerPoint, sí, así nos ponemos directamente en acción. Sí, perdona, Enrique. Aquesta, a la sessió d'avui constarà, com vam fer l'última vegada, d'aquesta primera part que és més formativa, i segurament cap a les 5, 5 i poc, tindrem una taula rodona amb professionals que ens apoyaran i que us explicaran la seva experiència dins del que seria aquest camp de l'acció comercial. D'acord? Llavors farem que després de l'última part, que serà format taula rodona, doncs podeu fer totes les preguntes que us vinguin, els dubtes que tingueu, no hi haurà cap problema, obrirem micròfons i ens estarem encantats de que compartiu. Exacto, de hecho queremos que sea muy, muy, muy conversado este bootcamp. Un tema, segundo tema importante, estamos compartiendo, ahora les subiremos en el chat, un documento que se llama Formularis, y este documento con Formularis es para ir siguiendo la presentación y completar y pensar algunas cosas por parte vuestra que seguramente os va a servir para ir avanzando. Entonces, dicho todo esto, una de las cosas que comentábamos hace un ratito previo a empezar el bootcamp con Mireia, pero también con gente de Artesanía de Cataluña, era que realmente lo que estamos notando en los últimos meses y en los últimos años es un aumento importante de la artesanía como un valor agregado, como el nuevo lujo que decíamos la otra vez, como un valor diferencial para muchas empresas que lo consumen, que forma parte de su estrategia y que además lo promueven. Entonces nosotros creemos que ser artesanos, transmitir esos valores, representar todo lo que representáis, digamos, se ve en el mercado. Entonces eso es parte del mensaje que queremos transmitir. Entonces el tema es justamente la acción y el mercado. Entonces vamos a empezar hablando de un tema que creemos que es súper importante, que es ¿por qué queremos o por qué la marca tiene que estar preparada para vender? Cuando hablamos de marca, entendemos que todos vosotros tenéis marca y tenéis vuestros nombres. Nosotros creemos que tenemos que vender marca y nombre, ¿sí? Pero entonces, tener muy claro cuál es el por qué. ¿Por qué lo queremos? ¿Por qué queremos vender? Más allá de cuestiones económicas, más allá de que es nuestro modus vivendi, más allá de todo esto. ¿Por qué? ¿Qué es lo que nos mueve? ¿A quién? O sea, ¿o para quién? ¿Quién es ese cliente? ¿Sí? Si lo tenemos identificado, va a ser mucho más fácil que vender en general sin saber a quién vendemos, desconociendo sus necesidades. ¿Dónde? Aquí vamos a hablar hoy de dónde se vende la artesanía, cuál es el canal correcto, cómo lo localizamos y cómo vendemos. No se trata simplemente de tener una oferta, sino de trabajar correctamente con los posibles clientes y el canal correcto y adecuado para nuestro producto y nuestra marca. Quan parlem aquí de marca, sobretot volem fer molta notorietat en que realment un dels grans valors afegits avui en dia que té l'artesania és que les persones estan per davant de la marca. Llavors, això és una cosa que, si ho comparem amb la part d'industrialització, doncs hi ha aquí tota una sèrie de storytelling, una sèrie d'argumentaris comercials molt potents que són realment un valor afegit i que des del primer bootcamp us estem dient que, si us plau, que us ho comenceu a creure, que confieu en això perquè realment és el fet distintiu. Vale. Sí, Enrique. Perfecto. Entonces, siempre partimos del análisis de nuestros productos, lo que tenemos actualmente. ¿Cuáles son? O sea, ¿cómo se distribuye la venta? Vendemos muchas unidades de un producto, vendemos una de cada, o sea, salteado. ¿Cómo es la distribución? Entonces, entendiendo cuál es la distribución, podemos identificar algunas características que nos van a servir para plantear mejor, tal vez, cómo salimos a vender y lo que ofrecemos.
Entonces, por un lado, digamos, lo que se llama el ABC de productos, es decir, cuáles son todos nuestros productos, cuáles son aquellos que se venden más, cuáles son los que nos dan mayor rentabilidad, cuáles son los que son más especiales, cuáles son los que tienen alguna característica que los hace distintos, por mejor en la venta o por menos unidades, pero con más imagen. Entonces, lo que sería interesante analizar es que estos productos, que son unos productos tal vez los que más llaman la atención, son los productos estrella, pero que también podemos ir pensando cuáles son estos productos que vamos a ir incorporando para mejorar ese mix de producto. Luego entender cuáles son aquellos productos que nos dan como una cierta estabilidad en la venta, porque sabemos que son los que mejor sabemos fabricar, los que tenemos mejor reputación, los que tenemos más puntos de venta. Y luego, lo que hay que saber también asumir es que hay algunos productos que tal vez pueden significarnos a nosotros algo interesante, pero que el mercado no los termina de aceptar. Entonces, bueno, dejarlos un poquitito como apartados, ¿no? Lo que también es importante es pensar que el mix de producto tiene que tener una especie de complementariedad, ¿sí? Es importante cuando los productos tienen complementariedad, porque uno ayuda a vender al otro. Y segundo tema vinculado con ese mix de productos está el ciclo, digamos, de vida del producto. Hay productos que nacen, que tienen un buen momento, que en algún momento desaparecen del mercado porque ya no se llevan. Son los productos más de moda, ¿sí? Entendemos que en la artesanía también hay un ciclo de vida, y ese ciclo de vida lo tenemos que entender. ¿Cómo nos damos cuenta? Bueno, mirando el mercado. Ahora Mireia también, después un poquitito más adelante, va a dar algunos tips. Pero es interesante hacer ese análisis. Bueno, este producto lleva muchos años, ya está demasiado visto, no tiene novedades. Bueno, lo puedo empezar a como a abandonar. Sí. Com a test pràctic, moltes vegades, en quant a la durabilitat d'un producte, doncs està molt bé testejar-ho inclús a gent de confiança, no? O gent que tens al voltant, no? Perquè, sobretot, quan és un producte que s'ha dissenyat, que l'ha dissenyat la mateixa persona, jo entenc que moltes vegades aquest amor, aquest carinyo cap a aquesta creació, no? Doncs ens fa que no tinguem tanta aquest poder de pensar fredament, no? Llavors, un petit testeig, potser entre gent de confiança o gent que ens coneix, doncs és una eina que és molt pràctica per poder-ho portar a la pràctica. Vale, perfecte. Entonces, segundos temas o tercer tema importante. Claro, nosotros cuando hacemos un discurso comercial o cuando salimos a vender nuestro producto o cuando queremos ofrecer el producto a un nuevo mercado, sea un mercado nacional, que tal vez no estamos abordando, un mercado internacional, lo que sería importante es conocer en detalle los puntos fuertes y los puntos débiles de nuestro producto, ¿no? ¿Cuál es la diferenciación respecto a otros productos similares o a otros servicios similares que pueda haber en el mercado, para que siempre tengamos algún argumento comercial que fortalezca nuestro producto, ¿no? Y en todo caso, si vemos que el producto de la competencia o de algún competidor o de alguna empresa que hace, o de algún artesano, perdón, que hace algún producto más o menos parecido, bueno, podemos entender cómo mejorar, podemos entender qué es lo que está haciendo bien, nos sirve siempre como un referente. Y sobre todo, pensando siempre en este concepto de valor añadido, que en realidad tiene que ser muy claro. El valor añadido de la artesanía toca varios vértices. El lujo, la diferenciación, la pieza única, el storytelling, la historia personal. Entonces, hay que descubrir cuál es el mejor discurso para esto. Y luego, lo que es también, que no es un tema menor, es, y esto le pasa incluso a grandes empresas, es hay que tener muy claro cuál es el coste del producto, ¿sí? El cálculo de ese coste nos va a permitir tomar decisiones incluso hasta comerciales. ¿Qué descuento podemos dar? ¿Qué descuento no podemos ofrecer? Si hemos cubierto los costos fijos y todas estas cosas que en realidad juegan las grandes empresas, pero también pueden jugar los artesanos. Y nosotros creemos que conocer al detalle nos hace más eficientes a la hora de tomar decisiones. En tota aquesta informació, clar, el que hem de fer és, quan ja tenim tot això, com passem a l'acció comercial, no? L'acció comercial, avui en dia, els últims anys, de fet, ha anat evolucionant moltíssim. Les persones que treballem amb estratègies comercials, sobretot, no podem treballar com si el fet de la venda fos exclusivament d'una figura comercial, no? O sigui, el fet de la venda avui en dia, o l'acció de vendre, és com una espècie d'entramat en el que vincula tot el que serien les parts de l'empresa, no? Aquí us hem ficat una mica la simbologia del que seria com un petit puzzle, no? En el que entrarien les ventes, però clar, tot el que és l'experiència de compra del client,
que és des de que el client en fa l'encàrrec o des de que el client en compra el producte fins que li arriba o fins que el desembala, o sigui, tot el que seria la part de l'envoltori, tota la part del packaging, tota la part, diguem-ne, de manteniment d'aquest client també, si ens ha fet una compra, com estem seguint-lo, què és el que li estem donant, per què li donem peces que siguin d'un valor afegit que no tingui la meva competència, com cuidem tot això, no? També tota la part d'administració i logística, que encara que és un tema que no és, diguem-ne, gaire glamurós, però sincerament forma part de la venda, perquè, clar, hi ha la part, diguem-ne, de quan ja sigui un e-commerce o sigui una compra de tu a tu, però hi ha una part de facturació, de com es fa aquesta factura i quina aparença té, té tota la part de com li arribarà aquest producte al client en quant a serveis, els dies, etc etc. I sobretot, i clar, i no menys important, sinó que és avui en dia quasi imprescindible, és la part del màrqueting i les xarxes socials, no?, que avui en dia juguen un paper importantíssim i pràcticament imprescindible. Val? Llavors, un cop dit això, el que hem volgut també és ficar-vos una pàgina en la que parlàvem, en certa manera, de la motivació, no? Avui en dia, els que ens dediquem sobretot a la part de ventes, sabem que la motivació als comercials és imprescindible, no? I la motivació quan algú té que fer una acció de venda és imprescindible. Ens afecta absolutament tot, doncs que has tingut un mal dia, de que fa fred, de que fa calor, de que ara hi ha la Covid, que torna a haver-hi un rebrot, ara que hi ha no sé què, ara que la inflació... Si totes aquestes notícies afecten, i normalment afecten negativament, no? Doncs nosaltres hem volgut agafar i amb aquesta làmina plasmar una mica i coses que ens poden motivar versus algunes idees que són bastant errònies, no? Des de logo, per poder-te motivar és que tens ganes de créixer, no? I quan una persona, un professional, una marca, una empresa, doncs, vol créixer, el primer que ha de fer, per descomptat, és avançar i tirar endavant, no? Ha d'obtenir la rentabilitat, es vol guanyar prestigi al mercat, no? Que gran, o sigui, penseu que quan algú fa ventes amb un producte o amb un servei que ja té prestigi, és un fet afegit interessantíssim, perquè la teva competència passa o es relega a segon terme, no? Després, també la part de les aportacions també que tenen el producte o els serveis que estic implementant, no? Ostres, això també és un valor afegit i és algo que ens ha de motivar moltíssim. Fixeu-vos que amb tot això que estem comentat i el que n'hi ha amb aquesta làmina, realment el que per on s'ha de començar també és per conèixer la competència, no? O per conèixer quines altres marques o quins altres artesans o quins altres productes hi ha al mercat i quins són els meus fets diferencials, no? Després, sobretot, les idees errònies, en certa manera, és això que ara en marketingianament diuen tant del síndrome d'impostor, no? Que no és més que les coses que tu et dius a tu mateix, doncs, per en certa manera, no aixecar-te i no anar a fer aquesta acció de venda, no? Doncs, a vegades pot ser, se'ns ha ocorregut de que no venc perquè no conec l'ofici o no conec suficientment l'ofici i m'hi estic posant en una cosa que a mi jo sóc molt creatiu, però no sé si ho estic fent del tot bé o buscar aquesta perfecció, no? Amb la part d'internacional, doncs la part d'aquesta d'exportació, no? Molta gent diu, bueno, diu, jo tinc molts amics que, ostres, han llançat un producte, l'han penjat en una plataforma i els han arribat ventes d'Escandinàvia, ventes de no sé què. Bueno, doncs això està molt bé, és, en certa manera és una motivació, però per altra banda és informació amb la que no tenim sense, o sigui, no sabem si exactament això serà el mateix pel teu tipus de producte. Val? Una que és molt evident també és el de que el tens l'amic, el client, el conegut, que diu que aquell país que ha anat a visitar turísticament o no sé què, doncs mira, ostres, allà hi ha un producte com el teu, no? O això, l'Enrique i jo, ens ha passat molt els últims anys quan va haver-hi tot aquest boom del disseny escandinau, no? Nosaltres ens trobàvem moltes marques aquí de disseny nacional que ens deien, jo venc producte d'estil escandinau, vull anar a vendre a Escandinàvia, no? I tu deies, però sí, què hi has d'anar a fer allà? Si ja tenen el producte escandinau autèntic, per què has d'anar tu a vendre en aquests països? Busca uns tercers països en els que s'apresti aquest tipus de disseny, però no siguin els escandinaus que estiguin allà, no? O sigui, algo tan evident com això, doncs moltes vegades és el que relacionem amb el que m'han dit, creuen el meu amic, el meu no sé què, el meu no sé quantos, no? Aquesta diapositiva és una mica perquè us ajudi a treure's una mica aquest síndrome de l'impostor i perquè tingueu tota aquesta part de motivació per dir, ei, jo vaig endavant i jo tinc que fer aquesta acció de venda. Sí, jo te sumo, Mireia, una idea errònia també, és que vendre és fàcil.
Sí, vender es técnica y además, claro, por supuesto, esa motivación, todos queremos vender, pero con la idea equivocada de que vender es fácil o que vender es difícil, porque tampoco ni una de las dos es correcta. Lo que hay que tener es muy claro, como decía recién Mireia y decíamos antes, conocer el mercado, conocer al cliente, conocer cómo se mueven los jugadores, quién es mi competencia, quiénes son los artesanos que tienen presencia en ese mercado, cómo lo hacen, ¿no? Entonces, investigar todas estas cosas. Y un tema que también entraría dentro de la motivación es que justamente la artesanía, o sea, tiene mucho más que ver con lo que el mundo necesita hoy, ¿no? La sostenibilidad, las piezas que duren, la búsqueda digamos, del equilibrio con la naturaleza y el equilibrio también incluso como societario, ¿no? Esto de la igualdad, más mujeres en el entorno, este tipo de cosas que creemos que es importante. Sí, he volgut també que tinguéssiu aquest apunt una mica del que seria aquest segle, aquest cercle que ja vam comentar en el segon bootcamp quan estàvem parlant de posar llum, no? De tenir-ho tot com una mica esquematitzat en quant a el que serien les condicions necessàries, no? Per fer una acció comercial, no? Sobretot la part de flexibilitat i adaptació són avui en dia és, diguem-ne, un tret imprescindible. No? Sense flexibilitat i adaptació els productes no funcionen. No és que no funcionin en general, funcionen, però no tenim aquests trets característics diguem-ne, d'adaptació, de poder estar dins del que seria el concepte del que el nostre client ens demanda. No? La part comercial avui en dia s'ha convertit molt en un tant per cent elevadíssim d'escoltar les necessitats dels clients i un altre tant per cent més mínim que seria la part d'execució, no? d'aquest producte. Amb això, a més, clar, és necessari que coneguem molt el mercat, no? Jo sempre dic que fins fa uns anys, fins fa 20 anys o alguna cosa així, doncs el comercial o la persona que executava una acció comercial era la persona més simpàtica, més creativa, més amb don de gens, en relacions públiques. No és que ara sigui diferent, vull dir, aquesta figura, per descomptat, sempre hi ha de ser, no? O sempre has de tenir aquest don de gens. El que passa és que avui en dia són especialistes, o avui en dia ens han convertit molt, les figures comercials són persones que tenen un elevat nivell cultural. Quan parlem de les marques, quan parlem de productes, quan parlem de tot, s'ha de conèixer molt bé el mercat, has de poder parlar del mercat, has de poder parlar de lo que es necessita. Vale? O sigui, això formaria molt part de lo que seria la part de l'argumentari comercial. Exacto, y además un tema también súper trascendente que lo hemos visto con algunos de los artesanos que nos acompañaron en estos últimos, bueno, en el bootcamp número uno y en el número dos, esta parte de flexibilidad es, digamos, nosotros como artesanos podemos tener un conocimiento de una técnica, conocimiento de una forma de hacer, una mirada artística respecto a los objetos, ¿no? Pero también tenemos que estar abiertos a que ese conocimiento lo podemos utilizar como de otra forma, ¿no? Entonces estaba el caso de Marc Vidal, que es un tornero, un experto artesano tornero, y él tiene sus creaciones, pero también tiene una parte de su negocio, de su forma de crecer y de llevar y dar a conocer al mundo la cerámica, el arte de la cerámica, que es bajo encargos de tercero. Y luego, al final de este bootcamp tendremos una persona que contará que en este momento está haciendo algo que está saliendo en los periódicos de todo el mundo, ya les contaremos, ¿sí? Justo en este momento. ¿Sí? Está aquí, ¿eh? ¿Ya está aquí? Ah, Sí, sí, sí. vale. Pues eso, es una persona que tiene un oficio, pero también recibe encargos y hace cosas que pueden ser maravillosas. Y eso es vender el saber hacer. Y eso forma parte de la flexibilidad. Hay que vender el producto, pero también hay que saber vender el conocimiento, que es otra fuente de ingresos que muchas veces ni siquiera consideramos. I a més, tota aquesta part d'adaptació, de flexibilitat, és un tret característic de lo que és la fabricació manual, no? La fabricació artesana, que és algo que quan ho traslladem al sector industrial de vegades és molt més complicat perquè són uns processos molt més llargs, és tota la part d'industrialització. En canvi, si ho traslladem a algú que està treballant manualment o semimanualment, doncs això és un valor afegit pel mercat avui en dia. Vale? Y no nos olvidamos, que también lo dijimos en el bootcamp anterior, pero que hay que reforzar el mensaje, que esta flexibilidad, no solo en el oficio, sino también en saber hacer relaciones, digamos, de networking, este famoso relacionamiento productivo,
un poquitito lo hicimos en el bootcamp anterior, pero seguimos creyendo y seguimos impulsando que todo el mundo lo haga, porque forma parte de el encontrar canales, clientes que de otra forma tal vez no llegamos. Sí, per això precisament ara, si passes a la diapositiva, Enrique, parlem de lo que serien les accions de venda, no? I per fer-ho d'una manera bastant simplificada, hem creat com dos apartats, no? Un és la venda reactiva i una altra part és la venda activa. La venda reactiva és realment un tipus de venda que és per disfrutar-la, perquè realment és aquest tipus de venda que fem sense donar-nos a compte que estem venent, no? Moltes vegades, potser per relacions, a més en qualsevol lloc, potser que estiguis esmorzant en un lloc, coneixes la persona del costat, un avió, ara ja no tant, perquè no anava fent tants, però un tren, estar en qualsevol lloc i cada cop i volta sorgeix l'interès de què fas tu, què faig jo, i a partir d'aquí comences a parlar, no? També és un tipus de venda que es pot fer també que et ve a través de terceres persones, no? Que després veurem les figures aquestes comercials, no? Que a més, us hem preparat amb l'Enrique un quadre molt interessant perquè sapigueu també les diferents figures comercials quin tipus de característiques tenen, no? Per fer una mica més fàcil, no? I la venda activa també té que ser algú, inclús us diria que amb el que poguessin també disfrutar molt més, perquè la venda activa no és que sigui només que, ja sé que estareu pensant, bueno, Mireia, si estic dissenyant, estic creant, estic manipulant i a sobre tinc que vendre, doncs potser m'agradarà més la venda reactiva que no pas la venda activa. O sigui, això està claríssim, però la venda activa et dona molta informació. Per què? Perquè quan nosaltres treballem la venda activa a través de agendes comercials, buscant a qui anirem a vendre, buscant totes aquestes informacions d'online, offline, etc., ens dona molta informació, moltes vegades, sobre quina és diguem-ne, què és el que s'entén del meu producte, o quin missatge està arribant, o com estic arribant i a lo millor no estic arribant o no estic arribant bé, no? Amb la qual és un tipus de... Jo sempre dic que, a més, quan es va creixent, no? I diguem-ne que passem de ser autònoms a ser societats limitades i tens tot aquest creixement tan orgànic que és fantàstic, doncs moltes vegades perdem el nord en tenir aquest contacte directe amb el client, no? Quan nosaltres deleguem, jo sempre dic que totes les persones que tenen delegada l'acció de venda amb tercers, de tant en tant han de sortir i han d'anar a tenir aquest feedback amb el client. Perquè si no, no saps, perds la informació i no saps exactament si el que estàs fent o cap a on estàs anant és interessant o no. I després ens trobem al cap d'un temps amb la sorpresa de que les meves ventes estan baixant i no sé què ha passat. Perquè jo abans venia, he delegat l'acció de venda amb un altre o m'estan ajudant des d'un altre punt i ara resulta que les ventes m'han baixat. Doncs jo crec que és algo que, sincerament, és un procés que no podem deixar de fer. És una cosa que hem d'estar totalment al dia. Sí, y además es una forma de captar esa evolución en las tendencias, movimientos de otros artesanos, ver cómo se mueve el producto, testear en caso de que estar en una tienda y que justo ahí entra un cliente, va a comprar ese producto, tener la oportunidad de preguntarle qué es lo que te llamó la atención de este producto para que te lo quieras llevar. O sea, hay un montón de actividades en esa venta activa y proactiva que nos van a dar un montón de información, ¿no? Després, més endavant, us parlarem una mica d'aquests canals, de com s'ha de fer i tot això. Ara, el que us hem preparat també, perquè penso que és algo que us pot servir moltíssim, si canvies la diapositiva, sisplau, Enrique. Gràcies. Us hem buscat amb dos pantallades, no? Com hem de buscar o com hem de fer aquesta recerca comercial, no? Abans, i això denotarà que hi ha l'edat que tinc, però jo recordo quan vam començar amb tasques comercials, treballaves amb les pàgines grogues, vull dir, no hi havia totes aquestes eines avui en dia que tenim de digitalització, que el que ens han aportat realment és poder tenir, en certa manera, un tant per cent més d'efectivitat molt més alt que no pas el que es treballava d'abans, no? Abans anaves, és el que es deia el porta freda, no? Avui en dia el porta freda no existeix o no hauria d'existir, perquè tota la informació sobre la gent està en tots aquests motors que esteu veient aquí mateix. O sigui, aquests motors que són Google, LinkedIn, Instagram i Pinterest són quatre motors imprescindibles avui en dia en qualsevol acció de venda, en qualsevol segment i en qualsevol tipus d'especialització. Per què? Perquè tot està aquí.
Vulguem o no, eh? Vull dir, jo fa 20 anys vaig ser bastant reàcia, però després quan ho vas començant a treballar, quan vas començant a entrar, quan vas començant-ho a utilitzar i a utilitzar bé, et dones compte que també amb els que treballem en sectors tan creatius, perquè bueno, tant l'Enrique com jo som especialistes en el sector disseny hàbitat, no? Sobretot, et dones compte que tots els perfils de persones o de clients amb els que t'has de treballar o has de tenir, sempre estan en alguna d'aquestes xarxes. Google és la genèrica, no? Jo ja li dic, quan faig formació a comercial, sempre parlo de Sant Google, perquè sense Google ja no sé absolutament què faríem, perquè tot està allà. Tot està allà i, a més, és visual. Amb la qual cosa, aquesta acció de recerca o de búsqueda és molt més fàcil i és molt més atractiva, perquè mentre estàs veient imatges, que moltes vegades et porten d'una cosa a l'altra i al cap de mitja hora dius, bueno, a veure, què estava buscant i per on he començat, no? Però és un tipus de moviment tan orgànic i tan atractiu que agrada molt i es pot treballar molt bé des d'aquí. Després, el LinkedIn és realment la xarxa professional. Avui en dia, LinkedIn, a més, en l'època de la pandèmia, per LinkedIn ha sigut un catalitzador molt, molt bèstia. S'han format 1.000 foros, n'hi ha foros absolutament de tot, foros formatius, es poden aprendre un munt de coses, n'hi ha professionals de tot el món compartint experiència, compartint coneixement, amb la qual cosa inclús us diria que és una... Els que no tingueu LinkedIn, si haguessin de triar-ne una, us diria que sí o sí és la xarxa amb la que heu d'estar tots vosaltres. Val? I és la xarxa, a més, on podeu trobar el vostre tipus de client. Després, l'Instagram, que seria més la xarxa, diguem-ne, visual, no? També una xarxa visual i de venda. És la xarxa que realment diu com és la vostra marca o com és el vostre producte. Val? Instagram, a més, com que té tota aquesta facilitat per poder-hi penjar imatges, crear textos i tot, és un bon termòmetre, perquè a més ho contínuament està analitzant i és un bon termòmetre per veure com està la meva marca, qui m'està seguint, com estic arribant. Estareu pensant, Mireia, jo tot això no puc fer-ho, no puc vendre, no puc d'allò, però jo us explico tot el que s'hauria de fer i realment com es podria fer i com s'haurien de destinar almenys un temps cada setmana a poder investigar sobre aquestes xarxes. Val? Sí, Mireia, no, te quería agregar... Sí, iba a acabar con Pinterest. Termina, no t'interromp. Bueno, i per últim, doncs, hi hauria el Pinterest. No? Pinterest és, al fi i al cap, és com si fos un banc d'imatges. Pinterest, avui en dia, tu poses qualsevol tipus d'apel·latiu i poses, doncs, per exemple, craft o poses paper o poses colors i tot això i et surten infinitat, és que no t'ho acabes, d'informació sobre gent que està treballant de forma creativa. I també s'està convertint també en una xarxa social i segurament en breu temps se's convertirà també en el que seria una plataforma de venda. No? És algo que estan treballant en aquests moments i que en el sector disseny, a més, ja n'hi ha molts professionals que estan. De fet, a Pinterest és on trobareu més creatius. La part del món creatiu, que penso que va molt lligat amb el que seria la part dels artesans, estan majoritàriament a Pinterest. I alguns de vosaltres estareu pensant, Mireia, no has posat la web. Bueno, no he posat la web perquè la web, de fet, hi ha moltes teories que parlen de que la web mora o la web morirà d'aquí poc. Per què? Perquè amb tot això que estem veient aquí de Google, LinkedIn, Instagram, Pinterest, ja n'hi ha suficient soroll, ja n'hi ha suficient tràfic, no? El que heu de mirar és cap a on voleu que vagi més el vostre tràfic de clients o de gent que us contacta i a on els voleu redireccionar, val? Normalment les webs, moltes webs, quan s'acaben de fer, i parlo molt pel sector emprenedor, pel sector també artesà, autònoms, tot això, la web és un esforç tan bèstia que quasi tots quan acabeu la deixeu allà penjada i no ho feu ni servir i ni utilitzeu. I la web, a més, en quant a tendències, es mou molt ràpidament, és tot molt efímer. Jo sempre dic que és com un catàleg. Quan tu imprimeixes un catàleg, aquell catàleg ja està mort, perquè tu ja estàs creant coses noves i aquest catàleg quasi que no serveix. No? És com que el dels telèfons, no? Que ens diuen amb l'obsolescència, quan ens presenten un nou model de telèfon, ja n'hi ha dos més creats. No? Doncs amb això és exactament el mateix. No és que no s'hagi de tenir una web, però realment on s'ha de fer, diguem-ne, si volem que això ens porti productivitat comercial o que ens arribin ventes, el que hem de treballar són aquests quatre motors. Sí, jo t'hi va sumar, sí, que en realitat
por ejemplo, con Instagram, con LinkedIn, al final lo que se puede hacer son dos cosas al mismo tiempo. Por un lado, una promoción comercial, entendiendo todo esto que estaba diciendo Mireia de las webs y lo efímero, ¿no? Que son, pero que hay que tenerlas por ahora. Pero al mismo tiempo, con LinkedIn y con Instagram, se puede generar redes de contacto. Y las redes de contacto son redes de contacto productivas. Es decir, me sumo a tu red, tú te sumas a la mía y juntos somos más. Entonces, desde LinkedIn, con un perfil muy comercial o muy profesional, e Instagram, tal vez con un perfil más visual y más comercial, pues podemos hacer realmente campañas sin gastar dinero, sin hacer demasiado esfuerzo, simplemente estando y participando. ¿Sí? Entonces, yo también diría o recomiendo LinkedIn, Instagram, hay que dedicar todos los días un poquito, no hace falta estarse horas, es todos los días un poquito, es agregar a gente, buscar a quien me interesa vender, con quién quiero estar conectado, conectada. Y a partir de ahí, seguramente en la interacción y con una, digamos, con una actitud proactiva también, se pueden conseguir cosas fantásticas. ¿Sí? O sea, que no quería ser Us hem amable. posat aquí també alguns motors de, per mi interessantíssims de bases de dades. No? Encara hi ha moltes empreses que continuen venent bases de dades i jo sempre dic que una base de dades que no és visual no ens interessa i menys amb el que estem, amb totes les professionals que estem al sector creatiu. Us he posat aquí algunes, quasi tot veureu que n'hi ha molta premsa, us he posat preferentment premsa nacional, però us he posat revistes també del sector disseny, no? Perquè les revistes del sector disseny cada vegada tenen més moviment, cada vegada diguem-ne, inverteixen més en crear tots aquests vincles i totes aquestes relacions i és interessantíssim veure com es comporten totes elles, no? Realment, si, igual que deia l'Enrique, no? Doncs que a LinkedIn i Instagram doncs seria fantàstic poder dedicar cada dia doncs una estona, jo diria que el anar llegint aquestes revistes sempre et surten perfils de gent que és interessant o te n'assabentes d'algun event que hi haurà i penses que allà pot haver-hi el teu tipus de client o surten reportatges, no? sobre algun tipus de professional que ha creat algun tipus de peça. Poden haver-hi moltes semblances, poden haver-hi moltes situacions en les que ens trobem que a dins d'aquestes publicacions, aquí només, lògicament, hem fet algú com molt breu, no? Però això és com que no ens ho acabem. No? Jo soc molt partidària de crear motors de búsqueda. No sé si vosaltres, alguns de vosaltres esteu familiaritzats, però amb totes aquestes revistes pots buscar també la informació que necessites i en moltes d'elles es mouen per newsletter, no? Per subscripció. Tu pots subscriure i de tant en tant et van enviant informació que surt sobre coses que has etiquetat o més generalista, però sempre s'acaba trobant algú que és interessant. A més, els grans distribuïdors o les grans empreses de distribució de producte normalment tenen alguna cosa, alguna part de publicitat. Amb la qual cosa, també, quan busquem distribuïdors o quan busquem algunes figures per a determinats països i tot això, és molt fàcil identificar-ho aquí visualment i llavors et posen la pàgina web, entres a la web i a través de la web pots saber si aquest tipus de distribuïdor podrien haver pel teu producte o no. Exacto, y además puedes completar como la historia, que es si encuentro información, no sé, en estas revistas, en estas bases de datos, en Vogue, en AD, en Frame o en La Vanguardia, yo puedo ir después a Instagram y puedo ir a LinkedIn y tratar de agregar, digamos, a la persona que nombran, a alguna persona dentro de la empresa que está digamos, vinculada con nuestro sector o con nuestro producto, y a partir de ahí empezar a construir relaciones. Sí, no pensem que per tenir un producte de A, B o C no són interessants, o sigui, per exemple, aquestes revistes que us posem, que és Vogue, Bazaar, qualsevol tipus dir, ostres, mira, sí, doncs això, he vist que algú les llegeix o tal, però no van amb mi. Penseu que això, en certa manera, és estil de vida. Són revistes que et parlen sobre l'estil de vida. Des de luego, clar que és un estil de vida que no sempre és el que tots volem, no? Però sí que són revistes que t'aporten informació que a nivell de el que parlàvem després de fer una acció de venda, et donen molt de coneixement sobre el sector, sobre el que està passant, et donen informació inclús sobre què estan demanant al públic, perquè tu després el que puguis fer és filtrar aquesta informació, portar-te-la al teu terreny i dir, val, doncs, el que m'estan demandant, per el que he llegit a aquests llocs també, és que els agrada més això, els agrada més allò, puc d'allò, llavors acomodes, en certa manera, el teu tipus de producte a aquest públic que vols arribar.
Val. Llavors, Enrique, per acabar aquesta primera part d'acció de comercial, us he volgut fer una mica el que seria una seqüència de lo que seria una venda, val? De manera molt gràfica, no? Partint de la marca, jo sempre, com hem dit des del principi, no? Tots vosaltres sou una marca, marca unipersonal, marca general, però és la vostra marca. Llavors, el primer pas és clar, és definir quin producte vull vendre, no? O quin és el meu producte estrella, o quins productes són, en certa manera, producte de reclam i perquè després puc arribar a vendre altres productes, no? Que és una mica el que ha parlat l'Enrique la primera part del bootcamp, no? A partir d'aquí, és amb aquest tipus de producte, quin és l'objectiu, no? Quin tipus de perfil de persona, de consumidor, d'empresa consumidora és el que tinc que anar. A partir d'aquí, faig una investigació. Com faig aquesta investigació? Doncs per mi, si em diguéssiu, Mireia, digue'm, d'entrada, jo ja tinc clar el producte, tinc clar a qui vaig a vendre, com començo a investigar? Amb Google. I de la manera més fàcil, o sigui, a on puc vendre tal? Com arribar a... Aquí hi ha moltíssima informació, és molt, molt fàcil. O posar botigues, o posar markets, o posar... fires, sí, fires, events, etc, etc, surt tota la informació. Paral·lelament a que estic fent aquesta investigació, he de començar a preparar una presentació. Com us deia abans, lo del catàleg, que moltes vegades quan tenim un catàleg imprès, aquest catàleg ja ha mort, perquè ja realment nosaltres estem treballant en un altre nivell, doncs quan nosaltres preparem una presentació, jo sempre dic, les presentacions, contra més concretes i més posin en valor el teu producte i no siguin tan generalistes, molt millor, perquè també, a més, cada tipus de client vol un tipus de presentació o cada perfil de persona li agrada una presentació diferent. Hi ha gent o consumidors o hi ha un tipus de target que volen molta explicació, perquè potser el vostre producte, un dels seus valors afegits és la part tècnica o la part d'innovació, però hi ha altres que és més la part creativa i potser és només un catàleg visual. Tot això, si repasseu el segon bootcamp, ja vam estar parlant de fórmules, diguem-ne, de catàlegs, de com presentar-ho, tot això, no? A partir d'aquesta presentació, es fa la selecció, no? La selecció de l'objectiu comercial al que vull arribar. I es treu una llista. Jo sempre dic que llistes curtes i concises el que fan és que optimitzis més els teus recursos, perquè tu tens claríssim que aquesta gent són els teus compradors, amb la qual cosa el que tu els tinguis que portar segurament serà interessant per ells, no? I després passaria el que us he ficat aquí més encorbat, que és la part ja de contacte amb el client potencial. El primer enllaç jo poso sempre que és on, o offline, clar, si tenim un número de telèfon, si tenim algun tipus de... o podem anar a visitar en un espai, molt millor. El que passa és que sí que és veritat que avui en dia, i sobretot amb el tema de la pandèmia, ja quasi que l'online és sempre el primer contacte. I jo sempre dic que un dels primers contactes més interessants i menys invasius és a través de xarxes, o sigui, a través d'un LinkedIn, a través d'un Instagram. A l'enviar un missatge... a explicar que ets tal persona o tal empresa o tal marca i a partir d'aquí generar un contacte amb ells per crear què? Crear l'escenari per fer-los una presentació. Crear l'escenari de presentació i a partir d'aquí fer la captació del client. Sí, y una cosa, tal vez un consejo práctico, y esto fruto de la experiencia, ese primer contacto a través de redes sociales no tiene que ser como de agresivo comercialmente, sino tiene que ser propositivo. Es decir, encantado de conocerte, me encanta lo que haces o te sigo por tal y tal motivo. Y dejar pasar tal vez unos días para luego poder hacer un segundo mensaje que sea como mucho más también invitando a que conozca los productos que uno hace o investigar cómo en esa empresa o en ese cliente compran o cómo seleccionan producto y a partir de ahí tratar de generar una call, una videollamada, un mail con un envío de un catálogo o de una información personalizada, pero personalizada. ¿Sí? La venta comercial agresiva, esto de soy y te hago precio, no funciona. Digamos, no funciona. Entonces, es l'antiventa, hoy en día. Es l'antiventa. Claro. Con lo cual, siempre un discurso súper invitando a esto, a abrir una posible conversación. Nunca es te quiero vender,
nunca es cómprame, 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 nunca es ya tenemos la oferta de verano, la oferta de Black Friday, todo esto no funciona en redes. Porque además hay una cuestión importante en las redes que es, cuando uno invita a alguien en LinkedIn o en Instagram, bueno, en Instagram es más fácil, pero en LinkedIn a estar conectados, en realidad a veces podemos estar hablando con la persona que va a tomar la decisión de comprar o no comprar mi producto, pero si lo llamamos por teléfono, si le mandamos un email, si lo vamos a buscar o lo esperamos a la salida de su empresa, seguramente no nos va a atender. ¿Sí? Pero por LinkedIn hay una cierta facilidad para ser atendidos, con lo cual no hay que arruinar ese momento de conexión y todo lo contrario, es darle valor. Seguimos. Sí. Vale, entonces, ¿cómo definimos dónde vender? Esta es la parte tal vez más importante, bueno, un poquito siguiendo con lo que estamos diciendo, es, en realidad nosotros cuando hablamos de vender, y un poco entendiendo que lo que es importante es encontrar dónde está el cliente. Entonces, el cliente puede ser que esté en distintos sitios. Puede ser que esté en mi mercado local, que esté un poco más alejado de mi mercado local, pero que todavía sigue siendo, digamos, zona de confort, o puede ser que esté en algún lugar donde realmente esté más alejado, sea más difícil, sea más, más caro alcanzarlo. Entonces, ¿cómo elegimos dónde están? Por supuesto que hay cuestiones de preferencia o cuestiones de conocimiento que tengo muy claro que la tipología de mi producto se vende en tal lugar. Vale, fantástico. Si no es así, deberíamos establecer algunos criterios, ¿no? para elegirlos. Estos criterios pueden ser, por ejemplo, idiomáticos. O sea, quiero vender en Francia, pero no hablo francés. Entonces, por tanto, digamos, queda un poco descartado. O quiero vender en Alemania, porque me dijeron que ahí pagan bien la artesanía, pero tampoco hablo alemán, no hablo inglés. Entonces, me es difícil, ¿no? Salvo que encuentre una persona que hable castellano o catalán. De transporte, hay veces que el producto, si se lo envía muy lejos, el coste de transporte lo hace realmente caro e imposible. Entonces, por tanto, esos mercados tan alejados a veces no son interesantes. Legislativos, cuando requiere algún tipo de certificación, ¿sí? En algunos sectores sí que es importante que haya alguna certificación. Entonces, bueno, si hay ese freno, bueno, prefiero meterme o dirigirme a mercados que acepten mi producto sin tanto lío burocrático y va a ser más fácil. O cultural, ¿sí? Por ejemplo, no sé, vendemos productos que en realidad en algunos países por costumbres, por tradición, por religión o por normativas, no consumen esa tipología de productos, ¿no? Entonces aquí es como si vendiéramos jamón, pues somos fabricantes de jamón, que no es el caso, pero que en realidad hay ciertos países que por costumbres musulmanas no comen, ¿no? Entonces, con esta información y pensando en el formulario que les adjuntamos, que os pasamos hace unos minutitos, sí se puede ir pensando, entonces, ¿dónde puedo ir a vender? Entonces, perfecto, entonces ya empezamos a tener un poco más claro hacia dónde. Entonces, digamos, podemos pensar, bueno, geográficamente, a nivel cultural, las barreras, las posibles adaptaciones, tal vez para ciertos mercados nos obligan a adaptar el producto. Bueno, podemos hacerlo o no podemos hacer, si lo podemos hacer, genial, y si no, bueno, no pasa nada, ya habrá otros mercados. El ciclo de vida, lo que comentábamos antes, tal vez nuestro saber hacer, en la tipología de producto que estamos haciendo en otros mercados, tal vez está viviendo un periodo de expansión, tal vez es una novedad, tal vez es algo que está muy demandado y por tanto podemos dirigirnos ahí. Ver qué pasa con otros artesanos, con otras marcas que están vendiendo localmente y como decíamos al principio, bueno, por ahí puedo tener una predilección por un mercado determinado y eso me ayuda a poner todo el esfuerzo. Recordando que acá es válido todo lo que explicaba Mireia antes, es decir, seguimos usando Instagram, seguimos usando Pinterest, seguimos usando LinkedIn, seguimos usando Google y por supuesto, leyendo las revistas, los medios, los blogs que sean relevantes para nuestro sector, para nuestra tipología de producto en esos mercados. Jo el que aconsello sempre és, sobretot quan parlem a escala petita, focalitzar moltíssim, o sigui, anem a fer internacional, anem a anar a mercats, però no comencem a disparar en perdigons, vull dir, hem de comptar que tenim els recursos i que amb els recursos que tenim a on podem anar. Llavors, bueno, un país com Europa, aprofitem-nos de que estem a la Unió Europea, doncs moltes vegades ens pot beneficiar també com a camp d'experimentació, vull dir, no cal que comencem a dir és que vull exportar, me'n vaig a Itàlia, a Grècia, a Portugal i no cal, o sigui, cada vegada que nosaltres fem un enfoc en un objectiu comercial en un país, hem de comptar que hem d'anar-hi
si ha de, jo sempre recomano, més a més, o sigui, primer visitar-lo no com a turista, sinó amb l'ull posat en quant amb el meu negoci, si jo podria estar en aquest mercat, no? Visualitzar les botigues, visualitzar el que passa, visualitzar culturalment com són, i no passa res si cada any ataques un tipus de mercat, perquè, a més, un cop ataquem i un cop comencem a tenir accions de venda sobre aquest mercat, el que hem de fer és crear una consolidació, vull dir, i això és lo difícil, mantenir tot aquest nivell i que tot aquest nivell ens vagi generant unes ventes. Llavors, amb tota aquesta informació és agafar i dir, bueno, jo penso que lo interessant per començar és per aquí, és per allà, o també pot ser que diguis, mira, ho he provat, no em funciona, em quedo amb Espanya, i el 80%, vull dir, fins fa pocs anys, la indústria espanyola també es movia molt amb un 80% de ventes nacionals, i després han anat fent tota l'evolució cap a la part d'internacionalització. O sigui, no cal tot aquest desgast. Penseu que contra més coses obrim i no tanquem, més ens desgastarem. Llavors, això és un error. Exacto. Y además aquí también cabe todo lo que dijimos hace un ratito, lo de la venta reactiva. A veces simplemente por una cuestión de que tenemos mucho turismo en Barcelona, bueno, en Cataluña y en España, en realidad ya hay un montón de gente que nos ve. Entonces podemos aprovechar también todo ese tráfico de visitantes locales que pueden ver nuestro producto en distintos lugares. Lo importante siempre es como tener claro que hay mercado y que hay que ir a buscarlo, hay que tener una estrategia muy clara, hay que tratar de hacer un esfuerzo comercial correcto, ¿no? Probar de una manera adecuada, ¿no? Entonces, simplemente a título ilustrativo, nosotros podemos diseñar también qué tipo de canales de distribución tenemos, ¿no? Entonces, obvio que tenemos canales cortos donde podemos encontrar un agente, un representante, y esto, mi secreto siempre es LinkedIn. Buscar agentes, si uno pone en LinkedIn, buscar agentes, o sea, no buscar, agente comercial o commercial agent, ¿no? En inglés o en francés, de... No us ho acabareu, la informació. No us l'acabareu. Claro, porque un contacto me lleva al otro. Entonces, el canal corto es encontrar un agente o encontrar una empresa que se dedique a representar productos artesanos de Cataluña o de España o de Barcelona, es igual, y a partir de ahí tratar de ofrecerle ese producto. Luego, podemos ir incorporando como figuras en el medio, un importador o un distribuidor, pero todo eso encarece el producto y nos aleja a nosotros de conocer con mayor detalle cómo es el mercado. Luego tenemos el canal contract, que ahora también hablará Mireia, que en realidad nos permite tener nuestros objetos, que son piezas de arte artesanas, en edificios, en instalaciones, que es un canal que también es muy interesante, que paga muy bien, que es muy grande, que está de moda, que en realidad permite un montón de juego para todos los artesanos, ¿no? En el bootcamp anterior, cuando teníamos a Clara Suyá, que también está vendiendo sus piezas en proyectos de restauración, ¿no? Y por supuesto el e-commerce, todas las webs y plataformas, lo que comentábamos antes. Como ejemplos citamos el bootcamp anterior, estaba la gente de Faberín, la gente de Cinequal, que también es tan simple como contactarlos, empezar a darles información, ver si podemos llegar a algún tipo de acuerdo, y a partir de ahí empezar a vender. Ara passarem una mica ràpid per tota aquesta part, perquè realment a la taula rodona tenim exemples d'aquests canals de venda. Com teniu el PowerPoint, que està tot molt ben explicat, doncs traurem una mica de palla. Entonces, todo el tema de los canales de cortos o más largos, bueno, por supuesto hay pros y contras, esto lo vamos a pasar, pero yo me quería centrar un poquitito, unos segundos en esta diapositiva, cuál es, digamos, la diferencia entre un agente y un distribuidor. Me parece más interesante, digamos, que os dediquéis luego a leer un poquito más en detalle, pero básicamente cuando tenemos un agente comercial es como si fuera nuestra propia voz, y nuestra propia persona yendo a vender. Conoce nuestro producto a la perfección, le interesa las ventas porque comisiona, está en el terreno, se mueve en el día a día, podemos tener una interlocución mucho más cotidiana. Mientras que un distribuidor al final es una empresa que compra distintas marcas, distintos volúmenes y va vendiendo y no está tan obligada a darnos tanta información. Si le va bien, compra y repite, pero no nos da tanta información. Y recordemos, la información no es que sea poder o no poder, pero nos da poder a
cambiar el producto, mejorar el producto, hacer las adaptaciones necesarias, conocer algunos secretos para vender mejor. Entonces, nosotros creemos que ambas figuras son importantes, son interesantes, pero bueno, alguna tiene alguna ventaja sobre la otra, ¿no? Y sobre todo este tema que en general los agentes o los representantes de productos artesanos tienen como toda esa pasión, ¿sí? Por así decirlo, ese amor por el producto, por la artesanía. El distribuidor no es que no lo tenga, pero ve el negocio, ¿no? Y el agente se va a preocupar, va a luchar por conseguir los pedidos, nos va a transmitir información, nos va a ayudar, nos va a acompañar. Entonces, les recomiendo que lo miréis. Sí. Tenim el canal Contract. El canal Contract que comentava l'Enrique, doncs és un canal que sempre definim que és de comercialització de futur, no? En el meu cas, jo estic especialitzada en la venda a través d'aquest canal i no és més que un canal que els últims any i mig o així, amb la pandèmia també, s'ha posat molt de moda, no? Perquè és un canal que realment el que fa sobretot és treballar a través d'un intermediari, no? Sempre és l'agafar i treballar a través d'un prescriptor, que pot ser un prescriptor de producte, pot ser un prescriptor de serveis, pot ser... Sempre hi ha una figura intermitja, no es va directament al client final, no? No m'enrotllo massa, sobretot aquí també és un canal que treballa el protagonista, com si diguéssim també, no és el producte que nosaltres dissenyem, sinó com adaptem nosaltres el nostre producte al projecte. Però això abarca des del que seria la gran construcció, edificacions, grans projectes, a algo tan minimalista com els artesans que treballen per als grans xefs d'estrelles Michelin, no? o els xefs que treballen amb l'experiencialitat com una eina, no? que són aquests artesans que treballen amb el que demana el xef per el que seria l'experiencialitat del seu plat. No? Això també és un canal contract, perquè realment és dissenyar a mida per al projecte aquell que es necessita. No? Yo iba a decir otro ejemplo, es que te llame Gaudí o sus herederos y te pida hacer algo para la Sagrada Familia. ¿No? Sí, perfecto. Després, seguim amb el que seria la part de l'e-commerce, que us he volgut posar aquí una dada, que és, segurament ja les coneixeu, no? Però des que va començar la pandèmia i tot això, sobretot el primer trimestre d'aquest 2021, les dades ens diuen que hi ha hagut un creixement d'un 65% en vendes, no? Jo sempre recomano amb l'e-commerce que no cal que desenvolupem grans plataformes d'e-commerce des de les nostres pàgines web, no? Ja hi ha moltes plataformes d'això, hi ha plataformes que comparteixen moltíssima informació, que busquen a més filtrar quin tipus de productes n'hi ha, tenen un criteri editorial, i llavors amb tot aquest criteri editorial nosaltres ens podem apoyar i segurament ja poden haver-hi professionals o artesans amb marques amb més notorietat que ens poden ajudar una mica a pujar, no? i a poder compartir més l'acció aquesta, en certa manera, comercial. No? Passem també, perquè això ho veurem amb cas pràctic, no? I sobretot recordar-vos, a part d'aquests quatre canals, les eines, en certa manera, que són imprescindibles com a promoció comercial i comunicació, no? Que és la pàgina web, encara que us he dit que la pàgina web ens trobem que està en aquesta permanent evolució i l'estan fagotitzant el que serien les xarxes. Val? La part de catàlegs a nivell de digitals o impresos. Jo sempre dic que, com que també ens trobem ara que no hi ha tantes visites i que es treballa molt a nivell, quan obriu la part d'internacionalització no sempre podreu anar a fer presentacions, doncs la part de tenir una presentació que sigui online, molt atractiva i molt personalitzada, us pot afavorir molt el que seria el procés aquest comercial. No? Les xarxes comercials, les visites, us heu de moure de la cadira, heu de sortir del taller, heu de sortir de l'estudi. O sigui, les visites sí o sí per anar a events, per anar a xerrar amb gent. Les associacions són un punt avui en dia interessantíssim de comunicació, ens facilita molt el networking i és algo que heu d'intentar aprofitar tots. Val? I tot el que seria la part de fires, events i la part de publicitat. Vale. Y entonces nos queda un tema, ¿sí? Que es el tema de las ferias, que creemos que es importante porque al final la feria es ese punto de encuentro, ¿no? Más allá de la historia de dónde vienen las ferias, hoy las ferias son un punto importante en la estrategia de una empresa, pero un punto importante, además un punto caro,
Sí, con lo cual tienen que estar muy bien planificadas. Pero nosotros damos algunos consejos si queremos ir a participar en una feria. En primer lugar, como habíamos dicho antes y lo dijo Mireia, primero haberla visitado. Si es la primera edición, la vamos a ver. No vamos a participar porque nos regalen el stand o porque nos dijeron que está muy bien. No, la vamos a ver. Conocer quién va a visitar esa feria. Es súper importante conocer el perfil del comprador o del visitante porque eso nos puede dar la pauta de si nuestro producto y nuestra estrategia comercial tiene que ver con ese mercado o no, ¿sí? Tratar dentro de lo posible de obtener un buen espacio dentro de la feria, es decir, dónde vamos a estar ubicados y localizados. En algunos casos, sí, cuando la empresa es por ahí es muy grande, sí que puede plantear espacios grandes, pero cuando tenemos espacios pequeños, es importante estar en un lugar de paso, donde la gente se pueda, donde seamos visibles. Si vamos a estar en un lugar, simplemente estar en la feria, pero no vamos a tener la visibilidad necesaria, mejor no estar, porque es dinero que tiramos a la basura, es tiempo que gastamos y seguramente son contactos que no haremos. Por supuesto, tenerlo esto contemplado dentro de un presupuesto y podemos establecer a principio digamos, del trimestre, del semestre o del año un pequeño presupuesto para este tipo de eventos, ¿no? Tenemos que tener en cuenta que no es solamente el alquiler del espacio, muchas veces son desplazamientos, son dietas, son hoteles, es la decoración del hotel, perdón, la decoración del espacio, ¿sí? Son campañas que podemos hacer en nuestras redes sociales, pagando o no pagando, pero dedicando mucho tiempo personal para darnos a conocer. Es hacer llamadas, es hacer comunicación, mailings a los posibles clientes para que nos vengan a ver. Tenemos que preparar la feria con tiempo suficiente. La feria tiene dos secretos. Una muy buena preparación, es decir, llamar a todo el mundo, avisarle a todo el mundo que estaremos ahí, tratar de hacer algún tipo de reuniones, comunicar a prensa, comunicar a todo el mundo que vamos a estar ahí, y una segunda parte que tal vez es más importante que el durante, que es el post. Luego de la feria, todos aquellos contactos que hemos hecho, todas aquellas conversaciones que hemos tenido, las tenemos que explorar y explotar al máximo. Y por supuesto, tenemos que llevar el producto impecable, lo mejor de nosotros. Ese día todos de punta en blanco, y nuestro producto también, y nuestro discurso comercial, y nuestra tabla de precios, todo clarísimo, ¿no? Y segundo, por supuesto, que sea siempre el mercado objetivo. Esa es la mejor manera de que sea un evento ferial, en el formato que sea pequeño, mediano o grande, que sea realmente fructífero para el artesano o la artesana. Una recomanació que faig jo també és que tots els que, bueno, sobretot en el sector de l'artesania, cada vegada més les fires internacionals, sobretot i les fires de gran format dins del que seria el paraigües del disseny, tenen uns espais expositius per innovació, per artesania, per inclús per projectes, tot això. Vull dir, no us hauria de fer ninguna por participar en aquest tipus de formats, no? Sortir una mica. Fins fa poc semblava molt que si ets artesà només pots anar a aquests petits markets o a aquest tipus de formats petitets amb el que tothom més o menys es coneix, aquest ambient relacional. Sortiu d'aquí, sortiu d'aquí. O sigui, si voleu fer projecció i projecció internacional i créixer i tot, totes aquestes fires cuiden avui en dia molt aquesta part de, diguem-ne, de genialitat, no? I pot ser un trampolí a nivell comercial perquè realment us donareu difusió i a més estareu dins d'un àmbit en què ja us vindran a comprar i no hi ha res que doni més gust que realment que et vinguin a comprar fent el mínim d'esforç. Val? Y un truco que a veces funciona o muchas veces funciona es no hace falta tener como artesano un stand propio, podemos ir entre varios artesanos y artesanas. Y otra cosa interesantísima es la colaboración empresarial. Hay empresas que tienen sus stands en ferias que necesitan objetos que decoren, que digamos que le den vida a sus stands. Entonces se puede llegar a algún tipo de colaboración con marcas que están en la feria a la que podemos dar objetos que nos sirvan también como escaparate de venta, ¿sí? Y esto se hace muchísimo también. Entonces hay que hacer ese networking, cuando hablábamos antes de qué tenemos que vender, bueno, nuestro producto, pero también tenemos que vender nuestro conocimiento, pero también tenemos que vender nuestra colaboración. Entonces, en esa línea se pueden armar estrategias comerciales para ferias o para eventos, que simplemente es dejar el producto durante unos días, ¿sí? Uno puede acompañar o no a la empresa, pero siempre con, digamos,
mencionando la marca, mencionando al artesano, dando alguna información, que haya la posibilidad de dejar una tarjeta, de dar un catálogo, lo que sea. ¿Vale? Entonces, un poquito concluyendo y entrando ahora en, en esta mesa redonda, en esta última mesa redonda del Bootcamp, ¿sí? Con algunas sorpresas, tips importantes o consejos importantes. Por supuesto, un plan comercial, ¿no? Ese plan comercial no es ni un texto de 20 páginas, no hace falta escribir una gran literatura. Lo que es importante, y yo creo que por ahí es el consejo que siempre doy, es 10 líneas estratégicas, que sean el resultado de reflexionar. Es decir, bueno, ¿dónde voy? ¿Dónde quiero vender? ¿Qué es lo que quiero lograr? ¿Sí? Repasarlo, esas 10 líneas estratégicas, voy a tratar de vender en estos mercados, a estos canales, crecer aquí, desarrollar estos productos, vincularme con tales personas, repasarlo cada 6 meses, cada 5 meses, para que sea actual, y sobre todo, ejecución, ejecución, ejecución. El gran secreto no es tener un gran texto o una gran estrategia, sino una estrategia pequeña, pero que se ejecute. Como decíamos antes, si cada día puedo mirar 5 minutos LinkedIn y agregar a alguien y vincularme y hablar 1 minuto con alguien, es mejor que hacerlo cada 4 meses. Si cada día puedo contactar algún potencial cliente o algún potencial prescriptor de mi producto, mejor que hacerlo una vez a la semana. Es de a poquito, pero constante. Fijar esos objetivos, como decíamos, que se revisen constantemente, y sobre todo el networking. Nosotros en el bootcamp anterior hicimos un pequeño networking entre nosotros. Creo que fue interesante, me pareció que surgieron cosas, pero si eso lo hiciéramos habitualmente sería realmente súper productivo para todos. 10 minutos al día networking es vital. ¿Por qué? Porque nos da relación con otros profesionales. Aprenderemos, nos enteraremos de cosas, nos darán tips, nos darán secretos, nos darán información. Es un aprendizaje continuo, es la manera tal vez más efectiva de seguir aprendiendo sobre nuestro oficio, nuestro negocio, nuestro mercado, los clientes, las técnicas, qué está pasando en el mundo, etc., ¿no? Y compartir esa experiencia. Por supuesto, siempre saliendo de nuestra zona de confort, es muy fácil estar en nuestro taller diseñando y fabricando, produciendo un producto seguramente maravilloso. Sí, eso es lo que todos sabemos hacer, pero hay que romper eso. Y además de saber esto, hay que volverse un experto en vender, en conectar, en interactuar, en estar alerta, en parar las orejas para que uno se, digamos, para que la información nos llegue y la podamos utilizar. Y como conclusión, y ahora dejo la palabra a Mireia para comenzar la tabla redonda, sin movimiento no hay acción. ¿Vale? Entonces, con esto vamos cerrando ya la parte como más teórica, ¿sí? para entrar en la parte práctica. Mireia, presentas a los... Sí, deja de presentarla. Perfecto. Gràcies, Enrique. Bueno, doncs ara donarem pas a la taula rodona i bueno, ja veig que els convidats ja estan visibles, no? Sí. Doncs, bueno, benvinguts, bona tarda. Hola, bona tarda. Àngel, Julià, Albert, hola. Vera, David, que estàs des del principi, gràcies. Sí, ens sentiu bé. Sí, molt bé. Sí, vale. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Gràcies. Bueno, doncs, i tenim també un convidat en Joan Meyen, que és el president del Design Institute of Spain, perquè amb ell parlarem de la part de networking, no? I del paper de les associacions que hem estat recalcant durant tota la presentació sobre aquesta part de networking, no? Com a facilitadors. Bé, doncs, avui la taula rodona serà una taula d'interactuació, vull dir, m'agradaria molt que entre els quatre pugueu anar també canviant o intercanviant opinions, no? I inclús qualsevol de les persones que estan aquí també estan oberts a rebre preguntes. Començaré presentant primer, bueno, començo pel Miquel Àngel Julià, que és vicepresident del Retail Design Institute of Spain. A més és arquitecte, membre del COAC i consultor del concepte per marques. Amb el Miquel Àngel, bona tarda. Molt bona tarda, Mireia, i molt bona tarda, companys. Gràcies. Jo també estava aquí amb la càmera apagada i us estava escoltant. Estava escoltant a tu i a l'Enric. Vale? Gràcies. I molt interessant. A mi m'ha agradat molt perquè on heu dit la paraula artesania, jo tota l'estona dient arquitecte, dic, ostres, tenim que fer el mateix, eh?
res d'estar tancats al taller, tenim que sortir, tenim que fer networking. Vull dir que potser tots ens ho hem de fer mirar i hem d'aprendre d'això, de connectar-nos, de treballar en equip, i la gràcia de fer els projectes bé és aquesta, eh? Sí, tens tota la raó. Amb el Miquel Àngel sobretot parlarem de la part de, com a expert en retail, de tota la part de què seria l'evolució, de com anar l'evolució de les botigues, com anar l'evolució d'aquest concepte que avui en dia està en plena transformació, perquè, vulguis o no, ha atacat moltíssim la digitalització, que precisament de digitalització parlarem amb l'Albert Vera. Alberto, hola, perdona. Bona tarda. No hi ha problema. Perdó, com l'Albert és de la Franja, ja és entre una cosa... Sí, ja ho notareu, intentaré parlar català, però segurament acabaré soltant alguna castellanada. Bueno, no passa absolutament... Jo faré igual, Vull dir, no sé parlar bé ni el castellà ni el català. Faré un mix. Tot està ben fet. Doncs l'Albert és director d'estratègies d'innovació, de formació també ens ve de la part de disseny industrial, no? I és molt interessant perquè ell treballa molt la part d'innovació, de digitalització, la digitalització de marques, digitalització de conceptes. I, a més, ha sigut, no sé si alguns de vosaltres heu anat últimament a la Casa Batlló, però ha sigut el responsable de la transformació de l'experiència de client i el disseny del que és el producte tecnològic, a la qual li han donat totalment una volta a el que seria l'experiència de visita de la Casa Batlló. Gràcies, moltes gràcies, Albert, per estar aquí. Gràcies a vosaltres. I tenim també el David, que és el que estàvem parlant tota l'estona, hem anat fent com referències perquè no sabíem si arribaria. David Gibernau, que és el propietari de l'empresa Tot Vidre Gibernau, i ha sigut el responsable, bona tarda, que aquesta d'avui que estiguéssim pujant aquest estel a dalt d'una de les torres de la Sagrada Família. Jo crec que és donar-li massa importància al que he fet jo, i això que estàs dient, però bueno, vale. Bueno, ha sigut la persona que ha dissenyat, no? I has fabricat l'estel de vidre. No és exactament així. Jo el que he fet ha sigut el disseny del vidre artístic que forra les puntes de l'estrella, per dir-ho d'alguna manera. Però l'estrella i tota l'estructura i tot això no és obra meva, és una cosa dels arquitectes de la Sagrada Família. Sí, però fixa't, ja començo, jo crec que és com taula redona. Ara, per la confiança que tinc amb ell, i a més el món artesanal... Gràcies. Jo el món artesanal el conec gràcies a ell. Vull dir, ens vam conèixer a una cosa que ha desaparegut, que és el Centre del Vidre de Barcelona, i llavors allà, de la mà del que en aquell moment era el director de màster, ja havia estat el director de la Massana, de repent vaig descobrir què és això de l'artesania i de repent em vaig donar compte que realment artesania i disseny no són coses diferents, no són oxímorons, sinó que en realitat una cosa és avant la letra de l'altra. Vull dir, hi ha molta gent molt equivocada quan utilitza la paraula artesania. I el propi David ha dit, no, jo no he dissenyat l'estel, he dissenyat el vidre, però l'has dissenyat. Per tant, dissenyar en realitat és una cosa que no només fan els dissenyadors, no és una cosa que sempre fan els arquitectes, és una cosa que podem fer tots, que significa pensar. D'acord? I aquesta és una de les coses que jo tenia com... Hi ha una llança de que crec que hi ha moltes paraules que les estem utilitzant principalment pels clients finals malament. Estem utilitzant malament la paraula disseny, artesania, retail, comerç, a l'art, i al final totes aquestes coses, al final és el que estava dient fa una estoneta. Hi ha moltes disciplines darrere que s'han de trobar, han de fer networking i treballar entre ells. Llavors, l'Estel també té una peça artística molt potent darrere. Llavors, és una mica de tot, no, David? Sí, evidentment. O sigui, hi ha tota la... A veure, com ho expreso, que no soni allò. A veure, jo, a mi m'arriba l'encàrrec de fer els vidres de... Bueno, o la proposta, més que l'encàrrec, la proposta, perquè en realitat contacten amb mi per veure si puc oferir-los un producte que sigui diferent, que no recordi res que hi hagi al mercat, que sigui orgànic i tot això. Comencem a fer proves
i presento mostres. Més o menys, aquí passa que hi entro amb la història aquesta del retail que diu vosaltres, la manera de vendre. Sí. De vendre'm. Jo em venc a base d'ofici. Jo em considero molt bon artesà vidrier, però em considero un desastre com a empresari. O sigui, soc molt dolent venent el meu producte. Jo penso que el que fa que arribin les coses a mi és la xarxa que he sabut crear al llarg dels anys, que bàsicament va començar amb, tal com deia en Miquel Àngel, l'artesania de Catalunya, que vam crear entre una colla de vidriers, vam crear l'Associació Catalana de les Arts del Vidre, i de la qual vaig ser president des del seu inici fins fa uns 10 anys, que vaig deixar de ser-ho. I això què em va permetre? Això em va permetre donar a conèixer què era el que jo sabia fer i tenir molt clar tot el que feien tots els altres vidriers que hi havia arreu de Catalunya. A més, això ens va permetre a tots crear, a part d'amistat, d'una gran amistat, perquè la realitat és que hem arribat a fer tots una gran amistat, a saber exactament què és el que fa cada un i en què ens podem ajudar. Ens hem estat passant des del moment en què vam crear la CAP fins avui feines uns als altres i ajudant-nos uns als altres. No hi ha hagut un secretisme ni un allò de això ho vull fer jo perquè no ho facis tu ni res de tot això, sinó que ens hem ajudat moltíssim. Això és el que, i aquí ha sigut el que ha acabat portant-me a que arribés l'encàrrec aquest de l'estrella de la Sagrada Família a mi. Jo estic especialitzat en termoformat de vidre amb grans formats. Llavors, en aquests moments, aquí a Catalunya, hi ha molt poca gent que ho faci, que arribi en els formats que arribo jo. Passos previs a això, vaig entrar en contacte amb una empresa de Granollers que és Cricursa, que també em van venir a buscar ells, a mi, em van venir a buscar per veure si, com que el mercat estava canviant i es trobaven que els arquitectes, i aquí entra en Miquel Àngel, primer farien i feien i dibuixaven edificis molt raros i molt singulars, que tot era retorçat i no sé què, va haver-hi un canvi de tendència i els vidres que forraven els edificis van començar a ser vidres artístics, decorats, que l'arquitecte dissenyava ell com volia que fos aquella pell. I en aquest sentit, si vols, puc explicar alguna cosa, perquè amb Cricursa també m'ha tocat treballar, per tant, ser una mica de les dues parts. Clar, és aquest món, l'artesà i el món de la producció industrial, que sembla que estiguin molt separats. Cricursa, perquè us feu una idea, doncs, en el món del retail, és el que ha fet els vidres a Tòquio del Prada, vale? En formes que té doble curvatura. Quan de repent s'ha de fer de nou l'Atonium de Brussel·les, no hi ha cap fabricant al món que pugui fer aquests vidres de nou amb doble curvatura, perquè és que la tecnologia no avança, també la tecnologia va cap enrere. Anem perdent coses. Els vidres de les catedrals gòtiques ara no sabria fer-los ningú, d'acord? Perquè no hi ha ni els materials, ni la mà d'obra, ni el coneixement que hi havia en aquell moment, d'acord? Llavors, Cricursa és un d'aquells fabricants que, tot i que té quasi totes les maquinàries del món, inverteix quan té un projecte. I per invertir en un projecte i per fer innovació, què és el que fa? Primer trucar al mestre artesà. Quan ja té la solució, quan té aquell petit proto i té l'encàrrec, llavors salta al món industrial a produir potser una maquinària que encara no existeix i produir aquell gran format. Però el punt de partida per innovar és l'artesania. Això, si em permets, ho fèiem conjuntament, ells i jo, en el moment en què allò... Un dels primers encàrrecs que jo vaig tenir amb ells va ser la Facultat de Neurocirurgia de Princeton, als Estats Units, de Moneo. I allà vàrem acabar parint els forns amb els que es tenia que fer. Jo vaig fer-ho a petita escala en el meu taller i quan va arribar, l'acord que vàrem arribar, en realitat, que jo he tingut sempre vigent amb ells,
era que jo feia els prototips al meu taller i en el moment en què s'acceptava la fabricació, ho passàvem amb ells, ho passàvem a la seva fàbrica. Jo em quedava com d'encarregat de la secció i controlava tot el procés de fabricació dels vidres que estaven en aquell moment en marxa. I quan s'acabava ho desmuntàvem tot. O sigui, desapareixia la secció, es desmuntava, jo tornava a la meva empresa i s'acabó la relació comercial en aquell moment. Però fixa't que estàs, bueno, m'estàs donant la raó de que artesania, disseny, producció industrial, al final és un fil conductor. I jo crec que hauríem de bitxar una mica el passat. Abans l'Enrique parlava de Gaudí i parlava del modernisme i no es referia al teu estel ni al teu vidre, sinó es referia a la manera de fer de Gaudí. Gaudí, els prototips, per exemple, no els feia a la ciutat de Barcelona. El prototip de la Sagrada Família és la Crypta Way. La Crypta Way és el prototip de la Sagrada Família. I quan arriba el moment en el que té que innovar i fer els bancs que tots ens hem sentat quan hem anat a l'espai, el que fa és reinventar una fusta que parteix d'aquells cilindres que servien per les bobines elèctriques i agafa un fuster i diu, fes-me un banc. I quan fa el banc, el primer que li diu Gaudí és, signa el banc com a artesà. I l'artesà li diu, però si el banc l'ha parit vostè. Segurament no va utilitzar aquesta paraula, l'ha creat vostè. I ell va dir, sí, però sense les teves mans i el teu coneixement de poder-lo treballar, aquest banc no seria possible. Llavors, jo personalment crec que vivim en un moment molt dolç en el qual l'artesania té molt a dir, i no només en el producte físic que es ven a les botigues, que jo crec que, Mireia, aniràs per allà a preguntar-me pels punts de vendes, sinó que també té molt a dir amb allò que en retail diem la caixa escènica, que significa dissenyar l'espai físic, no només el que es ven en aquell espai. Sí, et volia parlar d'això després, però també una cosa, un fet molt rellevant que és un clar exemple del que passa, no? O sigui, estem dient que hi ha aquesta dependència, no? De la part d'industrialització hi ha aquesta dependència de l'artesania, no? Perquè per prototipar, per fer-ho a petita escala, per provar-ho, el que sigui. Totes les notícies que hi ha avui sobre allò de la Sagrada Família no he vist nomenat el David per enlloc. És una recerca que he anat fent no des de bona hora del... No és cert. Jo sé, avui m'han fet una entrevista que ha sortit per TV3. Doncs t'ho juro que no l'he trobada perquè inclús... No, el que sí és cert, el que sí tens raó en que la Sagrada Família per norma no difonen qui fa les coses. Ja, però ostres, no ho trobeu? És que jo crec que això ens ho hem de fer mirar i ens hem de fer valer. Sí. I han d'aparèixer els noms de les persones, en tots els sentits. A més, per una cosa que jo crec que és molt important. Ara, obviant els grans edificis, com podria ser la Sagrada Família o com podria ser la Universitat de Princeton, que estàs parlant abans, ¿vale? Ara, si parlem de retail, i per tant parlem de les persones, del consumidor final, el que té el poder en aquests moments és el consumidor final. Allò d'oferta i demanda s'ha canviat. I això ens ho podria explicar molt millor l'Alberto, d'acord? Sí. Perquè hem de deixar de parlar del punt de venda físic i, per una altra banda, mira, després de parlar l'Alberto del punt de vista digital, no, són dues coses que van alhora i el que decideix finalment què es vol és el consumidor final. I el consumidor final està esperant el que has fet tu, buscar el David i trobar-lo. I això, els primers que fallem som nosaltres mateixos, és a dir, tots nosaltres, i quan ara estic dient nosaltres, em refereixo als que som majoria en aquesta sala, que som artesans, d'acord? Mireia, Joan, jo, Enrique, Alberto, som com la minoria. Llavors parlo en nom dels artesans. Ens ho hem de fer veure com artesans i començar a posar el nostre nom. Hem de començar a fer allò que també era estrany, que feia Gaudí, que deia, posa'm la signatura. És que en aquell moment allò també era estrany. Però en l'actualitat, el consumidor final, i això ens ho explicarà l'Alberto, el que ens demana que les coses siguin sostenibles, que siguin materials de quilòmetre zero, que sigui artesania i no sigui producció industrial, això és el consumidor final. Són els que ens estan demanant que els espais que dissenyem i el que venem allà sigui sostenible. I totes les grans marques s'estan reinventant pur i exclusivament perquè el consumidor final ho demana. No perquè, sí, d'acord, així ens es consideren moltes més vendes, però és que el consumidor final ens ho està demanant.
i ens està reclamant. Sí, a mi el que m'agradaria dir és que al final ja cada canal té les seues particularitats, no? I segurament qualsevol artesà té que tirar de diferents estratègies i de diferents canals per fer negoci, no? El que està clar és el canal digital, és el canal que pot ser més global, més obert, i on la interacció és directa amb la persona que ens compra, no? A través de l'e-commerce venem directament a particulars, a través de els nostres perfils en xarxes i la nostra pàgina web ens dirigim directament a les persones que en compren. No fem projectes amb altres col·laboradors que poden donar-nos o no l'autoritat de la feina que ens encarreguen, però el que està clar que el canal digital és el canal més directe, no? A mi m'agradaria fer una puntualització perquè està clar que el canal digital normalment és alguna cosa que se'ns fa bola a tots perquè és tremendament obert, requereix de moltíssimes capacitats i coneixements digitals que no solem tenir de primera i que estan en constant evolució i que, per tant, han d'estar revisant constantment les nostres habilitats, però les estratègies digitals no són molt més diferents que les estratègies offline, m'explico. Igual que quan anem a una fira hem de cuidar la nostra imatge, hem de cuidar el nostre discurs, hem de cuidar com presentem el producte, en el cas del món digital passa absolutament el mateix, no? Potser el missatge serà diferent, però és el que està clar, que la nostra identitat digital, principalment visual, el món digital és tremendament visual, ha de ser una imatge cuidada, que com nosaltres comuniquem el nostre producte, el que tenim que tenir clar és a qui li estem comunicant el producte, quins són els valors o els atributs que el nostre producte té per a aquelles persones, sempre fent com un procés de pensar com una persona que no ens coneix pot entendre qui som, què és la nostra marca i què és el nostre producte, perquè nosaltres com a artesà coneixem els processos, coneixem tots els tecnicismes que treballem, però qualsevol persona que ens descobreix per internet no té aquest coneixement, no? Per tant, hem d'anar-lo introduint a tot aquest coneixement amb paraules, amb un llenguatge que parlin ells i que entenguin ells, no? I també el fet d'intentar saber on hem d'estar presents dins de la digitalització. És a dir, igual que hem de buscar quina és la fira més idònia per vendre el nostre producte, hem d'entendre on estan les persones que ens poden comprar. Poden estar, no ho sabem, tenim persones que ens compren que són de més de 45 anys, difícilment les trobarem a Instagram, no? Vull dir, hem d'entendre o hem de fer hipòtesi, perquè mai es sap amb seguretat, sempre has d'anar fent proves. El que està clar és que has de tindre una estratègia clara, no pots fer tirs a tot perquè no tens temps i perquè segurament no tens els recursos per estar a tot arreu, però crec que el meu usuari està en aquesta xarxa o crec que el meu usuari està aquí, doncs vaig a provar si està aquí. Si no tinc resultats, és que probablement no és aquí i tinc que anar a un altre lloc, no? Però al final tinc que anar o tinc que estar on crec que l'usuari final del meu producte té que estar. Per tant, és molt més interessant, sobretot per gent que encara no està digitalitzada o que està començant la seva digitalització, que faci una aposta o dues apostes amb diferents xarxes, redes o canals digital i que fiqui tots els seus recursos en fer aquestes proves, en lloc d'anar repartint o dividint els recursos per trobar quina és la xarxa més idònia, no? I sobretot entendre que el món digital és tremendament visual, que la gent no llegeix text. Vull dir, nosaltres som segurament d'una generació més del text, de la imatge, no? Doncs hem d'entendre que els usuaris que ens veuran a nosaltres o la gent que ens veurà a nosaltres té el mateix comportament que nosaltres quan estem veient una pàgina web, que entrem i sortim en 3 segons, que no llegim els missatges, a no ser que hi hagi algun missatge concret o algun títol que ens llami, que ens cridi l'atenció, i per tant és un món tremendament visual. I el que hem d'entendre és que la compra online no és el mateix que una compra física, per tant, no podem apreciar les bondats i les virtuts del producte. És molt difícil el tacte, l'olor, la sensació, mostrar-la a través d'una pantalla i, per tant, hem d'intentar cuidar molt bé com són les imatges que nosaltres entreguem. Però alhora, tot això que és digital és totalment complementari. És a dir, jo crec que ja podem començar a parlar d'un món totalment digital, en el qual el digital i el tangible no són dos mons a part, sinó que són els dos necessaris. Però també és cert que des del món digital
és on realment, i això va en línia una cosa que estava comentant ara aquí en el xat, ho estava dient el Juan, és a dir, és molt important, ara cada vegada més perquè l'usuari ho demana, l'autoria que hi ha darrere de cadascun d'aquests productes. I la millor manera de transmetre-ho és des del món digital, d'acord? Hem de pensar, us recomano que aneu a veure una expo que han inaugurat fa molt poc, que està al MNAC, de la Huerta, sobre Gaudí, en el qual estan fent un plantejament totalment diferent, en el qual ens demostren que ell transmetia una imatge, que és la que ens ha arribat, no? De l'ermità, del savi que no es volia relacionar amb ningú, que ningú el coneixia, i de sobte han trobat una fotografia davant de la Sagrada Família en el qual queda demostrat que era tan conegut que per tant no és aquella imatge que tenim d'aquella persona que van atropellar el tramvia i que pensaven que era un vagabund, doncs amb un barret tapant-se la cara, com igual que ara els famosos es tapen la cara, com si fos un Messi més, d'acord? Per tant, jo crec que és important això, la condició d'autor, i veure com ens mostrem a les xarxes, que és molt més, no diré més senzill, sinó que tenim ara unes eines que antigament no teníem i que hem d'aprofitar. M'agradaria fer una reflexió sobre aquest tema perquè estic totalment d'acord. A més, jo soc molt defensor de les autories del disseny, per suposat. Però sí que és cert que crec que en el cas de la digitalització l'estratègia és diferent. Vaig a explicar-me. Mentre tu estàs a la teu poble o al teu lloc on tens una relació totalment directa amb la gent que et compra i la gent et compra a tu, quan tu estàs treballant en un mercat global on hi ha tantíssima capacitat d'elecció, etc., vull dir, la persona que et compra a tu al teu poble és perquè et coneix a tu. I et compra a tu perquè et coneix. Però quan et compra per internet no et coneix. I per tant, no sé si... Bueno, no tinc gaire clar si la forma de vendre el teu producte és a través de la personificació, no? Que això ho fem moltíssim. Sobretot també ho notem molt al món de la moda, no? Pues el nom del dissenyador i de repent el cognom d'atelier, no? No, no sé si és un tipus d'estratègia que sigui suficient bona. I vaig explicar-me. Vull dir, al final, nosaltres quan comprem coses, independentment de que les comprem online o offline, al final estàs comprant un sentiment de pertenència a algo, no? És un sentiment de pertenència a uns valors, un sentiment de pertenència a una forma de treballar, un sentiment de pertenència a una forma de entendre el producte o inclús a alguna missió concreta que tingui la teua marca o el teu negoci, no? Per tant, per molt que les autories dels dissenys siguin personals i s'han de demostrar i s'han de defensar, no és el mateix tu com a artesà que tu com a negoci, no? I tu pots ser un artesà amb un nom, amb un cognom i amb una autoria, però el teu negoci pot ser que no sigui el teu nom, el teu cognom i la teua autoria. Pots, al final, també està lligat amb el que deia de com mostrem el producte, no? Vull dir, a lo millor jo puc ser Alberto Vera i tindre, jo com a dissenyador, les meues autories, però a lo millor la meva marca no es diu Alberto Vera. Es pot dir d'alguna altra forma, que és a través de la qual jo intento crear un imaginari de negoci amb un altre nom, amb una altra forma de comunicar més concreta, no? Per tant, estem treballant amb valors abstractes, que és el que realment la gent comprarà. Si jo ensenyo un producte... Això també, això dependrà, sí. I això ho dèiem molt bé a la formació que hem fet abans l'Enrique i la Mireia, és que primer hem de saber qui és el nostre client. És a dir, per exemple, hi ha un arquitecte que és especialista en façanes, que és en Xavi Ferrés, i està darrere de totes les façanes de tots els arquitectes que fan fites urbanes, que tots coneixem. Està darrere de projectes del Moneo, està darrere de projectes del Philip Starr, de Nobel, de Chipperfield, de tots. El poble, nosaltres... Bueno, jo com a arquitecte sí, però la societat no sap que hi ha un expert que és en Xavi Ferrés, que és l'especialista en façanes. En canvi, els seus clients, que són els arquitectes, sí. Per tant, què vol dir? Que un artesà té que saber si el seu client és el consumidor final o un intermediari que és una marca X. I quan dic marca X, em refereixo fins i tot a posar marques com Mango, Zara, Desiguales, els que ens imaginem. És a dir,
Jo crec que el primer exercici que cal fer, que és el que estàs dient tu, Alberto, i abans deia l'Enrique, és, bueno, els meus clients qui són? I no sempre, són el consumidor final. Però no pots anar de tot. És el meu cas, això. Perdona? Sí, no pots anar. Sí. Que exactament és el meu cas, això que estava dient. Per això, a tu t'interessa que coneguin els arquitectes, exacte, els dissenyadors industrials, que... sí. els fabricants industrials... A mi el que m'interessa, sí, sí, com a... És a dir, si jo estic al món digital, a mi el que m'interessa és vendre, vull dir, al final és més important... Això són diferents capes, es diu discovery, és a dir, el que està clar és que una persona, el primer que... A veure si em puc explicar bé. Hi ha diferents capes de coneixement que l'usuari o la persona que et compra anirà descobrint. En primer lloc, trobarà algun tipus de producte o imatge que li podrà cridar l'atenció i serà el primer factor de compra. Un cop rebrà el producte i tindrà la seva experiència amb aquest producte, s'afiançarà segurament a la marca, en comprarà més, es recomanarà i a poc anirà descobrint què hi ha darrere d'aquesta marca, d'aquesta forma de fer, d'aquests processos, però és molt complicat que de primeres una persona tingui tot aquest coneixement, no? Sobretot perquè estic parlant en el cas de la digitalització, que estàs en un món totalment global i totalment obert i les referències que t'arriben probablement inclús no siguin de la mateixa cultura que la teva, no? Per tant, al final... És important saber qui té l'autoria d'aquest disseny, però no és un argument de venda, de primera venda, no? Per tant, al final, crec que la gent comprem un sentiment de pertenència. Per tant, hem de comprar un estil de vida, una forma de fer. Has d'aconseguir crear una identitat visual i uns continguts digitals que mostrin qui ets. I, per tant, no sols has de saber qui són els teus usuaris, sinó que tu també has de prendre la decisió de com et vols ensenyar. És una balança una mica difícil, no? Perquè no podem estar anant darrere constantment del que ens diu la gent, perquè al final la gent diu moltes coses, però el que és realment important és el que fan, no? M'estan comprant o no m'estan comprant? Per molt que em diguin que em comprin, després entro a la pàgina web i veig que no hi ha cap, que no m'ha fet cap compra, no? Vull dir, al final... És una balança una mica difícil entre qui sóc i com em vull mostrar amb a qui li puc vendre. Si jo sí, Alberto, perdó. No, iba a decir que eso pareciera como que pasa no solamente en el mundo virtual, sino que también pasa en el mundo no virtual, ¿no? Exactamente. Sí, això és el que volia comentar, Miquel Àngel, perquè si tot això que està comentant l'Alberto ho traslladem al món físic, en certa manera... Des del Retail Institute, tota aquesta evolució que està patint el comerç, tot el canal aquest, com ho veus des del punt de vista també de no penses que... Abans començava amb la xerrada, no? I l'Enrique començava explicant doncs, que és, i tenim la percepció de que és un moment dolç en aquests moments per l'artesania, perquè l'artesania té un valor afegit que no el té tota la part més industrial, no? Tu des del... Jo crec que també ho he dit abans, que és un moment molt dolç per l'artesania, però que des del món artesà doncs, hem de fer aquestes tasques que estan dient tant l'Enrico com l'Alberto perquè siguin possibles, d'acord? En alguns casos, el món de l'artesania s'haurà de vendre al consumidor final, però en uns altres casos no, amb els intermediaris, que és el mateix que està dient el David, que és aquesta línia de dir... Bueno, el consumidor tota la que vol, però a mi el que em trucarà no serà el que va a missa a la Sagrada Família. A mi em truca el jefe d'obres de la Sagrada Família que vol un vidre que no existeix al mercat i vol que jo li dissenyi, d'acord? Però mira, llavors... Àngel, inclús en el meu cas, vull dir, jo per exemple treballo com a freelance i jo tinc clients que he aconseguit directament per referències pròpies, però també tinc clients que formen part d'agències amb les que jo treballo com a persona externa. Per tant, no hi ha una única estratègia. Has d'estar tirant absolutament totes les estratègies al mateix temps. No? Per això és important, jo, bàsicament... en el que parlava la Mireia, i en el que hem d'estar, perquè llavors estem a totes les capes d'aquesta estratègia. Però encara no t'he donat resposta, Mireia, llavors te l'intento donar, d'acord? Llavors... Primer, això ja ho he dit abans, però vull tornar a repetir. És a dir, és un moment dolç, però a més és un moment dolç per tal de que l'artesania deixi de ser allò que molta gent veu, que és una cosa del passat, sinó que ho vegi com a una cosa de futur, com és innovació.
Llavors, jo només us faig la recomanació de que mireu i entreu per que tafanegeu a la pàgina web i mireu coses que estan passant a marques, i ho he dit abans, com és Mango o com pot ser Zara. Aneu a visitar-les, d'acord? Entreu a la pàgina de Mango i veieu, per exemple, quins valors estan transmetent. Veureu que es recolzaran amb un tipus de look and feel proper a el que es diu Casa Mediterrània. És a dir, s'estan apropant, bueno, ja fa molts anys que Estrella Damm diu Pensemos Mediterráneamente, d'acord? Però ara veureu que hi ha moltes marques d'aquí, moltes marques que volen ser internacionals, que s'estan recolzant amb la paraula mediterrani, però per què? Perquè serveix molt bé per transmetre els valors de sostenibilitat, d'aconseguir un futur millor, d'aconseguir que la huella d'ozono ens baixi, i de repent, curiosament, innovar s'està transformant en mirar cap al darrere. Agafar coses que ja existien en el passat i des del present aconseguir-les impulsar cap al futur. Us recomano que rellegiu, per exemple, un text de Coderc, vale? El nostre estimat arquitecte, que deia "No son genios lo que necesitamos ahora". És un escrit dels anys 50, en un moment en el qual tothom sabem quin és el moment històric que vivia en aquell moment. Aquí, com que no ens arribaven materials de l'exterior, el que en aquell moment, no per salvar el planeta Terra, perquè aquestes coses en aquell moment no ens preocupàvem. En aquell moment, als anys 50, els meus pares pensaven que el planeta Terra existiria tota la vida. És que com els materials no arribaven, s'havien d'utilitzar materials de proximitat, s'havien de manipular, no des de la indústria, perquè no existia, sinó amb el que teníem, que era artesania. I, per tant, és el moment en el qual s'innova més en temes de ceràmica, fent gelosies, apareix una marca com Jambí, que encara existeix, fent aquests tancaments de les típiques cases balears. Existeix una infinitat de coses que la innovació, tot i que la idea és l'arquitecte que truca a l'artesà, en realitat la innovació ve de l'artesania. En l'actualitat, ara necessitem els mateixos valors. Necessitem un planeta sostenible, uns materials de proximitat i transmetre una sèrie de valors que qui més fàcil ho tenim són els que tenim història. Els que tenim històries som Europa i som Mediterrani. Per això mateix és un moment dolç. Ara, per exemple, és una altra anècdota, però està plegat d'arquitectes, dissenyadors, artesans, que el que voldrien és allò tan típic de l'edat mitjaval, que és poder tenir botiga, taller i la casa a dalt. I en aquests moments això seria molt més similar a conceptes com el co-living, i la normativa actual no ho permet. Per tant, molt probablement el que hem de fer és mirar cap al passat per impulsar-nos com al futur i amb això ser innovadors. Si mireu què fan les marques, per això us dic que no només són els productes que venen, que cada vegada són més propers al món artesanal, que potser s'acaben produint industrialment, però el que té el coneixement de poder teixir d'una manera o altra és la gent del món tèxtil procedent del moment artesania. I succeeix el mateix per dissenyar la botiga. Perdona, però a col·lació d'això que estàs dient, hi ha una persona que diu que... Jo tinc, vull dir, alguna coseta. Sí, el xat diu, estan apropant, s'estan apropant marques com Mango o apropiant? És una bona pregunta. És una bona pregunta i diu, crec que els grans treuen més retorn de la simple referència i els petits ens quedem igual. Això passa igual, però això passa igual amb els arquitectes grans i els petits. Per tant, si veiem que els grans estan copiant-nos, significa que ho estem fent bé. Per tant, el que hem de fer és una estratègia comercial, física i online, com diu l'Alberto, per tal que aquest territori continuï sent nostre. Efectivament, jo ho veig com una oportunitat perquè el que t'està fent aquest tipus de marques és portar-te l'atenció del gran públic cap al teu estil de vida. Per tant, no ho hem de veure sol com una amenaça, perquè tu, si realment aquest és el teu estil de vida, tu tens la credibilitat perfecta, no tens que fer cap tipus de washing, d'imatge, com per defensar-la, vull dir. El que t'està fent aquesta empresa és portar-te la mirada cap al teu treball. Per tant, ho has d'intentar tenir al teu favor, no?
Jo crec antigament, que la, antigament, jo crec que i no fa tants anys, antigament i no fa tants anys, era molt important la tasca del Cool Hunter, que era pues, viatjar i veure què estava passant a l'altre costat del món. Darrerament ja no passa tant, perquè tothom pot fer de Cool Hunter obrint el senyor Google, d'acord? Llavors, sempre el gran s'ha menjat el petit, el gran ha copiat el petit, però si el petit se n'adona que li estan copiant i s'estan menjant el que li pertoca, doncs hem de canviar l'estratègia. I com diu l'Alberto, és l'oportunitat per dir aquí estic jo. El problema, jo crec que... Perdoneu una cosa, Alberto. Jo crec que el problema és aquest, és la falta d'ego, en certa manera. O sigui, aquestes grans marques o marques, no?, saben rentabilitzar molt bé aquestes accions que fan. En canvi, els que són originalment els que han creat aquestes accions no saben treure'ls i rèdit. Jo crec que és un tema de... Jo, a mi això com a arquitecte, i no soc artesà, també m'ha passat. Sí. També he fet coses i de repent els dos dies he vist que me l'han copiat i encara pitjor, m'ho han dit a la cara. No, és que vaig veure jo tal que vas fer i a partir d'ara dius, ui, pues ho vaig fer malament perquè no vaig fer difusió d'aquell projecte, allò que jo li vaig treure importància, algú va veure que era important i de sobte va començar a fer producció en sèrie. Llavors, bueno, si et copien, vol dir que ho estàs fent bé. Llavors, quedem-nos amb això. Si em copien és que ho estic fent bé. Llavors, el que tinc que fer és fer un canvi d'estratègia perquè em trobin a mi. I jo crec que aquí, que em trobin a mi, manera, és això de l'ego que està dient la Mireia. Tampoc penso que tinguis tanta raó que si em copien ho estic fent bé. Si et copien, vol dir que estan treballant a sobre de lo teu i afegint coses. Correcte. Però, dintre de lo meu en el vidre, el que han fet els vidriers artesans d'aquí a Catalunya ha sigut bàsicament això, créixer uns a sobre els altres, fer el castell, fer el castell entre nosaltres. O sigui, créixer. A mi també m'agradaria dir que, evidentment, imagina't que tu veus a Zara Home, que de repent venen un botijo, estilo mediterráneo maravilloso. Bueno, el que sí que tinc clar que la qualitat d'aquesta peça no serà la mateixa que pot oferir dels artesans que segurament tenim aquí, no? Però jo crec que la pregunta va més enllà i és tot el món està disposat a pagar artesania? Vull dir, creiem... Jo crec que pensar que qualsevol persona es pot comprar és un error. Al final, el tipus de producte que nosaltres treballem, que li porta una dedicació i una sèrie de processos i una sèrie de dedicació que realment després es veu afegida a quin és el valor, és a dir, ja per preu no podem competir, hem d'entendre que no tot el món forma part del nostre mercat objectiu. Vull dir, està clar que una persona que compra a Primark no és un públic objectiu d'una botiga com COS. Està clar, Alberto... que els dos són moda, però... Sí. No, perdona que te interrumpa, pero claro, justamente eso es lo que estábamos tratando de, como de decir en todo el rato en la charla hoy y en los otros bootcamps, que al final hay, o sea, no todo el mundo te va a comprar, pero es verdad que hay una tendencia y también es verdad que hay que saber encontrar y saber darle el discurso para que esa persona, ese canal o ese cliente te compre convencido o convencida, ¿no? Y además te quiera volver a comprar, quiera hablar de ti, quiera contar que te compró y un poco... como poniendo ingredientes de cosas que salieron antes, es importante también que si un artesano o una artesana está vendiendo en un canal único, distinto, nuevo, lo tiene que comunicar, porque al final es parte, o sea, el éxito se retroalimenta, ¿no? Si yo estoy haciendo esto, he conseguido esto, bueno, habla bien de mi artesanía, habla de mí bien como artesano y habla de, si queremos, de un ecosistema artesano. Lo que está claro es que no podemos hacer... El que compre en Primark tampoco será un comprador, por ejemplo, de galerías de arte. Irá directamente al IKEA y comprará un marco precioso, muy minimal y de diseño, con una litografía que el vecino de enfrente también tiene. Y será feliz en su casa y no lo está haciendo mal. No. Pero nuestra estrategia no puede ser... El océano es muy grande, hay espacio para todos. Pero no podemos trabajar nuestra estrategia desde los valores genuinos de la artesanía, como si quisiéramos llegar a esa persona, porque nos estamos equivocando. No podemos vender un producto que esa persona no es capaz de comprender y no podemos nosotros delegar el éxito de nuestra estrategia y de nuestro negocio a intentar llegar a un consumidor que no entiende nuestro producto, ¿no? Entonces,
tenemos que hacer una apuesta clara de qué es lo que queremos vender, intentar llegar nosotros a las personas que creemos que nos pueden contar, pero siempre sabiendo y defendiendo cuál es el valor de lo que nosotros estamos haciendo, ¿no? Pero yo creo que eso es lo que estamos diciendo todos, ¿eh? Con palabras diferentes, creo que todos estamos diciendo exactamente lo que estás diciendo tú ahora, ¿eh? Me refiero sobre todo que tiene mucho más sentido en el caso del mundo digital, ¿no? Porque efectivamente el mundo digital tiene una apertura tan, tan grande que cuando de repente ves estadísticas y ves que 10.000 personas han entrado en tu página web y que solo te han comprado dos, claro, si vieras que 10.000 personas entran en tu tienda física y solo te han comprado dos, realmente el choque sería fuerte, ¿no? Entonces, lo que tenemos que entender que sobre todo cuando estamos en el mundo digital, que es un mercado totalmente global, los datos y los resultados de lo que nosotros observamos, de lo que pasa ahí, hay que siempre mirarlo con pinzas, ¿no? Es decir, yo puedo pagar campañas y que lleguen a 65.000 personas y solo me han comprado 3 y pensar que mi campaña no está funcionando. O a lo mejor sí, ¿no? Porque no, en el mundo democrático no todo el mundo compra diseño y por lo tanto haber encontrado 3 personas que pueden repetir una compra a lo mejor ya ha sido una inversión favorable, ¿no? Lo que sí que está claro para mí, y termino ya con esto, es que hay que intentar escuchar y saber quién es nuestro cliente y qué le podemos ofrecer, pero no tenemos que perder tampoco en ningún momento la perspectiva de quiénes somos nosotros y cómo nos queremos mostrar. M'agradaria... mira, Xavi... Ara... Us puc comentar una cosa? I tant, i tant. És que amb el que estàs comentant, tu, us explico el meu cas, per exemple. Jo soc mestre ebanista, jo faig mobiliari i faig mobiliari a mida. No faig peces de producció, sinó que cada peça és individual per un client. Vale? Això ja és un producte molt concret, el que fem. Llavors, a mi l'Instagram m'ha canviat la vida del taller, directament. O sigui, amb l'Instagram... He pogut desenvolupar positiu, el que no, entenc. En positiu. Digue'm, en positiu. En positiu. Clar, perquè des d'Instagram el comprador ha sabut veure com manipules el material. Sí. No només la foto finish, interpreto. Sí, faig molt la foto finish i a les stories faig la producció. El procés. Cosa que això en el passat no era possible, a no ser que vinguéssim a veure el taller. Vale, però t'explico. Tu això que dius a la campanya dels 65.000 i les 3 vendes, per mi és un superèxit. Efectivament. És un èxit brutal. Jo cada cop que faig una campanya de publicitat venc mobiliari. Llavors, les tinc que controlar perquè hi ha un problema que és com disparar per diagonades així, no? I la gent no veu, encara que hi ha gent que sí, jo tinc clients directes, interioristes, arquitectes, va tot. Però és una per diagonada. Llavors, per cada campanya que faig, i venc 3 taules, que és meravellós, tinc una feinada amb la gent que es pensa que una taula val el que val una taula d'IKEA, brutal, perquè tu li contestes a tothom i li dius, no, mira, és que això val tant, no? Però és brutal. Llavors... Xavi, quin és el teu usuari d'Instagram? És Mas Fuster. Mas Fuster, si el voleu mirar. Sí. Llavors, a mi m'agradaria dir una cosa que té a veure amb el que ens estàs explicant. Sí, perdona. Deixa'm acabar un moment. Llavors, jo ara el que penso és que tinc que entrar a LinkedIn, perquè LinkedIn té moltes eines... per anar directament, vosaltres en parlàveu, Mireia i Enrique, no? Té eines per tirar allà, o sigui, eines que són de pagament, de fet, per buscar aquests clients directes. I a la vegada tinc la pressió de redes socials que el que estan parlant, que no heu parlat res, és que la red que està fotent més canya ara és TikTok, no? I estan a saco, o sigui, és brutal la tornada que tens, però penso, no sé per què ficar-me a TikTok, perquè TikTok... és una perdigonada encara més gran. O sigui, bueno, i qui diu TikTok, ara estem fent un film. Què en penseu? Ara, mira, tu ara parles del TikTok, d'acord? I crec que és un molt bon exemple perquè significa que t'estàs apropant al target futur comprador teu. Jo fa molts anys que em dedico a fer conferències, fer coses com les que estem fent aquí, i per això la Mireia i el Juan m'han convidat, si no m'haguessin convidat, i ja sabien a què m'estaven convidant. Els meus fills fan la tira de temps que saben que dono classes, que faig conferències, no li han donat mai importància fins que he fet un Twitch. A la que he fet un Twitch, i per tant, estic al nivell de l'Ibai i del Piqué, ara el meu pare mola. Llavors, pensem una cosa, el meu fill gran té 15 anys. És que d'aquí res, els meus clients són de l'any que ha nascut el meu fill.
Per tant, crec que sí que és molt important el que estàs dient tu de... Bueno, quina, és a dir, des de LinkedIn trobaràs un nivell molt més professional i empresarial que potser en Instagram no trobaran, i el teu producte, doncs, a seus corporatives i a espais emblemàtics, segur que tens sortida. Però també tens que anar pensant amb els targets més juvenils, i el TikTok jo crec que és encertat que ho facis, però potser no per ara, sinó perquè seran els teus compradors de futur. El LinkedIn funciona molt bé, doncs, com per l'estratègia comercial, per exemple, que té el David. Vull dir que és aquí és on estan els arquitectes, és on està aquest tipus de clients que prescriuen i que necessiten dels seus serveis. Vull dir que, clar, és trobar... Jo et diria, no facis més del que no puguis arribar, perquè no hi ha res pitjor que comencin a arribar inputs de tot arreu, i si ara per Instagram tens X consultes i tens que anar explicant que el teu producte no és IKEA i que el teu producte té un preu i tot això, doncs multiplica-ho exponencialment per tantes xarxes. Llavors jo et diria, observa, però centra't, perquè si no ens perdem, no, Alberto? Aquí és on... Xavier, una cosa que és, dius, tinc que fer una feinada brutal per vendre 3 taules. Sé de més d'un que de repent, gràcies a les xarxes socials, la comanda ja no són 3 taules, són d'avui per demà, avui 100 taules. Com t'ho faràs? Llavors, arma't per quan això passi. D'acord? Dius, ara tinc una feinada brutal per aconseguir 3 taules, però tindràs un problema de producció d'aquelles 100 taules quan de repent algú et digui, és que estic fent un local que necessito 100 taules o 100 cadires. Ja ho fem també. No és una feinada brutal per 3 taules, que va, tenim molta feina, sempre en tenim. És el tema aquest de la perdigonada, no? Aquelles 3 taules em costen els posts i el que vaig fent. Està superbé. Però volia sentir a l'Alberto, que no hi ha manera que el deixeu parlar. Sí, jo vull... Perquè hi ha una altra capa que hi ha després de fer la publicitat, que es diu la intel·ligència de negoci, no? Vull dir, és molt fàcil des d'Instagram, des de Facebook, des de qualsevol tipus d'eines, fer promocions, que inclús ens ajuda Instagram a segmentar-la segons la gent que sigue mi cuenta, però la intel·ligència del negoci està darrere de tot això, que és amb l'estadística, amb les dades, no? I amb les dades interessants que no són les que podem trobar des de la primera interfaz d'Instagram. Jo, per exemple, amb molts dels clients que portem, tenim connectats analítiques de dades que el que ens diuen és quants anys té, si és home o dona, d'on és, de quin país és, quines són les seves categories d'afinitat, quines són inclús el seu rang d'estudi, no? Ens donen una sèrie de dades que quan nosaltres tornem a fer publicitat ens permetís anar a aquell tipus d'usuari més concretament. I, per tant, ens permetís optimitzar molt millor les nostres campanyes, no? El que també tens que tindre clar és que les redes socials, hi ha dues formes d'entendre-les, no? És a dir, o vaig jo darrere de la red social, vull dir que soy un esclavo de lo que la red social me lleva, o les utilitzo al meu favor. Vull dir, si tinc que estar tota l'estona anant darrere del contingut i darrere de les perdigonades que ens dona la red social, em acabaré tornant boig. Però si jo, amb les poques perdigonades que vaig donant, vaig trobant millor qui és els meus clients potencials, em permetís, primera, optimitzar la meva inversió i, segona, al cap de X tirades, ja tindré una previsió de quina serà el resultat de la següent. I això el que em permetís és estar més preparat de cara a com vull anar evolucionant dintre d'aquesta red social, no? És a dir, tenir dades que em permetessin avançar-me al que passarà el pròxim cop, no? Saber que si poso 5 euros em tornaran 3 pedidos. Per tant, ja sé que he d'estar preparat amb aquests recursos per que passi després d'aquesta inversió. A mi m'agradaria... Perdón, Xavi? No, digues. Sí, li deia a l'Alberto que és com funcionem. Està bastant... Últimament ja està com molt acotat. El tema d'Instagram, el que passa també és que et donen les opcions, tu pots dirigir la teva campanya, però en realitat mai funcionen. Jo, quan les faig,
Perquè la fas directament des de la part d'Instagram, no? O la fas des del Business Suite Manager? Des de la part d'Instagram la faig, sí. La part d'Instagram és la primera capa d'interfaz, però les publicitats... Tota la infraestructura digital que té Instagram i Facebook va molt més enllà d'aquella primera capa, no? I hi ha un Business Manager on tens que armar tota la infraestructura que hi ha a través de Facebook i Instagram perquè parli entre ella, i aquí sí que tens més herramientes com per segmentar millor i entendre millor quins són els radis de la campanya. Alberto, perdona que li donem el teu mail al Xavi perquè sí, podeu parlar, perquè hem d'anar obrint uns altres temes, d'acord, sí. Xavi? Jo posats a demanar, demanaria, jo per exemple, Xavi, ja tens un seguidor més a Insta? Jo també estic a l'Insta. Pel producte, jo crec que ens agradaria a tots els que estem aquí presents conèixer els instas de tots nosaltres. La millor manera de fer networking i xarxa seria la millor aquesta. Totalment. De hecho, per Miquel... part meva podeu posar-me en contacte amb tots. Sí, Miquel Àngel ha dicho... Totes les direccions. Miquel Ángel, perdona, has dicho la palabra clave y de hecho, bueno, un poquito ya vamos cerrando. Y está buenísimo esto que cada uno, si quiere poner su red de Instagram, su link a Instagram o LinkedIn en el chat, está buenísimo porque suma a ese networking. Vamos a hablar justamente de networking y para eso tenemos también un invitado que estuvo aquí en silencio, está creo que casi desde el inicio. Tenemos a Joan o Juan Melien, que es el presidente del Design Institute of Spain. Justamente es una institución, y en eso por ahí Juan puedes explicarlo mejor, que lo que más potencia y lo que más trabaja y lucha es por el networking y por el diseño. No sé si nos quieres contar un poco, bueno, cómo crees que impacta el networking para los artesanos, para las empresas que hacen diseño, y contar un poquitito más tu experiencia y algunos consejos. Pues, bona tarda a tots. Soy Juan Mellen, soc el president del Design Institute of Spain. Faig aquesta breve intro mentre tots esteu practicant el networking, justament ara. Sí. Aquí al chat podeu anar escrivint els vostres perfils, els noms de perfil que teniu a les xarxes socials. Fixeu-vos que quan poseu @ i poseu el nom que teniu, a vegades pot ser diferent el que s'utilitza a Instagram, que s'utilitza a Facebook o que és el que s'utilitza a LinkedIn. Estic entenent que tots són d'Instagram. Punt número 1. Punt número 2. Sí, el Design Institute of Spain, justament, el seu propòsit és aquest, és el de donar reconeixement a tots aquests professionals que es dediquen a les activitats culturals, creatives, del disseny, la creativitat, la innovació i, evidentment, l'artesania. I, a més de totes aquelles marques, i quan dic marques, marques que poden ser tant d'empreses com de professionals, o, millor dit, de tots aquells professionals o empreses que tenen el disseny, la creativitat, la innovació, com una estratègia de negoci. Això és molt, molt important definir-ho així, perquè aquí està un dels valors d'aquestes organitzacions, i aquest valor del disseny, perquè el disseny és un valor, per fer negocis, és justament el que nosaltres impulsem. I com ho impulsem? Doncs no hi ha millor manera que connectant-los, connexió. No? Aquesta paraula de networking, el nom de networking és net, doncs és xarxa en anglès, i working de treballar. Sembla que, evidentment, estem parlant de feina, estem parlant de professió. Fixeu-vos, avui ho ha publicat perquè tinc un molt bon amic, és un empresari de Madrid, el Cipri Quintas, que acaba avui de presentar la número 15 edició d'un llibre que es diu El llibre del networking. El llibre del networking. 15 edició. Imagineu-vos el temps que porta venent no només llibres aquest senyor, sinó la de gent que està interessada en conèixer com funciona, què és, com funciona i quines són les com ell fa les diferents eines que s'utilitza per fer un networking, com a mi m'agrada dir, efectiu, perquè no tot el networking és efectiu. De fet, vivim en un país que no se sap fer networking. No sabem fer networking. Sembla contradictori, però és així. És un país que diem que tenim, que som molt simpàtics, molt oberts, que la gent ve aquí i s'ho passa molt bé. Bueno, doncs aquest país no sap fer networking.
els que millors ho fan són els anglosaxons. Fixeu-vos que, a més, el Cipri, el seu llibre, aquest llibre de 15 edició, diu que és un fet científicament demostrat que les persones, a més, fixeu-vos el que vaig a dir, que tenen més i millors vincles socials, ell diu que són més feliços i que, a més, tenen millor salut i que, a més, tenen, bueno, que viuen més anys, no? O sigui, allò d'aprendre a relacionar-te socialment ens pot servir, o de fet, segons diu, que científicament està demostrat, ens serveix més que d'altres habilitats o de talents per realment viure una vida millor. Vull dir, no sé si dir plena o feliç, però bueno, però que és una manera social que ens serveix no només per desenvolupar les nostres habilitats, els nostres talents, sinó perquè, a més, si no ho fem saber, si no ho fem saber, si no compartir, col·laborar, doncs la gent no s'enterarà. La gent no s'enterarà vol dir que no podràs compartir i no podràs enriquir-te, no només econòmicament, sinó, com ell diu, en aquest cas, emocionalment també. No? A veure, el networking és la millor manera d'impulsar la nostra carrera professional. És la millor manera d'això, de crear negocis. Jo puc recordar fa 15 anys que viatjava per tot el món treballant, no, més de 15 anys, treballant per una empresa internacional, com a responsable internacional d'aquesta companyia, i recordo una cosa que es deia les missions comercials. No? Avui ja no es parla de missions comercials, però fa molt pocs anys que existien. No vull dir que no es continuï viatjant, i bueno, últimament no tant, perquè no podem, com abans, però no dic que els professionals no viatgin, ja sigui al propi territori com a altres països, per poder vendre, per poder promocionar els seus productes. De fet, la tecnologia, internet, doncs, ens ha possibilitat que no hem de viatjar molt lluny o no hem de viatjar tan sovint, però sí que abans es feia, era comú. Hi havia una paraula, la meva mare tenia una botiga de roba que deia esta setmana viene el viajante, no? Aquesta paraula m'agrada molt, no? El viajante. El viajante era el comercial, no? El comercial que venia a mostrar-li els productes de roba. Era un viajante, era un comercial del món de la moda. Abans ho hem fet així, hem viatjat tots comprant un bitllet d'avió, comprat una habitació d'hotel, hem anat en grups a fires, hem anat en grups a markets, a molts jocs, i no hi havia manera en aquests viatges de fires o de grup que entre ells, entre nosaltres, féssim el networking. Eren com, bueno, eren del mateix sector, alguns eren competidors, hi havia aquesta distància, no? No relacionaven de la mateixa manera. Tot això ha canviat, no? I, a més, amb el món avui, que està completament dominat per la tecnologia, doncs el networking i, sobretot, a la versió online, que és el que estàveu parlant abans, doncs, evidentment, s'ha convertit en un avantatge competitiu. És un avantatge competitiu el networking. O sigui, s'ha d'introduir el networking, jo us diria, com una, inclús, eina, no? Des de l'Institut tenim nosaltres sis eines creades pròpies que hem dissenyat, 3 online i 3 presencials, justament per practicar el networking, justament per fer i complir l'objectiu que té l'Institut de connectar aquests professionals, aquestes empreses, amb públics. No només públics consumidors o potencials consumidors, és a dir, clients, sinó també públics que liderin opinió. Introdueixo aquí la paraula que no m'agrada, l'influencer. No? Públics que siguin de l'administració, també. És a dir, públics que no només siguin potencials clients. No? Amb això no vull dir que hem de minusvalorar el propi valor que té, evidentment, el presencial. No? O sigui, el face-to-face, no? Que en diuen els anglesos, també. No? Però fixeu-vos en una cosa. Hi ha un expert en recursos humans que, ara no recordo el nom, es deia Adler o alguna cosa així, es deia, que va demostrar que el 92% dels responsables de recursos humans, i ara estic parlant de recursos humans perquè estem parlant de persones, diuen que els millors treballadors són aquells que han sigut recomanats. Doncs mireu quin exemple, no? Recomanar persones, recomanar productes, recomanar projectes, no? Avui dia, evidentment, l'aparició de xarxes socials professionals, les oportunitats que s'ofereix amb aquestes eines i aquesta pràctica, evidentment, s'ha multiplicat. No? Altra cosa serà com fer-lo.
Jo sóc dels que diu que, i he sentit abans, em sembla que ha sigut el Xavi que parlava de... jo en la medida de mis possibilitats o quan puc, etc, jo faig aquest tipus de campanyes, utilitzo Instagram, que m'ha canviat la vida de l'empresa. Que interessant, no? Perquè el que ha fet justament és també fer networking. No pensem només que és una promoció, perquè a la fi s'estableix una comunicació. Hi ha un emissor i un receptor, o sigui, hi ha un feedback, no? Però és que, per als que tots que ens esteu escoltant, professionals que també entenc que la seva professió com a autònoms, que estan treballant en un taller, que estan treballant en un ofici que quasi que els impossibilita doncs, fer això, fer promoció o dedicar part del seu temps, ja no dic sortir del taller i anar a un esdeveniment social, sinó també això, seure a fer campanyes, pensar-les, dissenyar-les, contractar gent que li ajudin a fer-lo, etc, doncs no fa networking. Jo crec que quan tu estàs assegut al teu sofà i llences una invitació o demanes una invitació per LinkedIn, que són, senyors i senyores, 500 milions d'usuaris, mig milió d'usuaris a LinkedIn. Avui és la xarxa professional, de moment és aquesta, ja veurem l'endemà. Jo estic esperant a veure si hi ha alguna nova, perquè a mi m'agrada sempre reconèixer coses noves i, a més, ja he vist coses i, a més, de manera diferent, no tan passiu, no tan escriptura, sinó amb imatge. Ja veurem, tot això està arribant. Doncs encara que estigui assegut al teu sofà i llencis aquesta fotografia, aquesta imatge que has fet al dia, doncs ja estàs fent networking, no? I això és molt important. I, bueno, em quedo aquí perquè podria dir més coses, però potser, Mireia, a mi no m'agrada parlar, he estat callat, però si necessiteu una cosa, doncs... No, jo volia comentar, perquè quan hem començat també la xerrada, la de la taula rodona, el David precisament ha comentat, no, doncs, que ell, amb tots els vidriers, no, doncs, van agafar, no, David, has comentat, i en certa manera, això és networking físic, però, no? És relacionar-te amb la gent i compartir. Sí, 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 de fet, ho hem fet a dos nivells, perquè tant ho hem fet físicament, que el que fèiem era organitzar trobades de vidriers, on érem exclusivament els vidriers i les famílies. O sigui, organitzàvem trobades molt lúdiques, on el que fèiem era xarxa, coneixe'ns, i saber exactament què feia cada un i com ho feia. I també, en aquell moment, el que fèiem era a través de foros i de chat. M'heu perdut? Sí. Sí. No, m'heu perdut perquè m'han trucat per telèfon. Doncs això, que a través de chat i de foros també ens hem estat ajudant moltíssim. I el bàsic, considero el conèixer-nos, el saber exactament què fa cada un i en què podem col·laborar uns amb els altres. I no pretendre prendre-li la feina a l'altre, sinó col·laborar amb ell. Per mi això és bàsic i ha sigut el que ens ha portat al punt on estem nosaltres ara. Vale. Aline, pues estamos ya como sobre la hora y entiendo que la gente, todos tenemos cosas. ¿Quieren alguien que quisiera aportar algo? ¿Alguien si tenéis alguna pregunta para los digamos, invitados? ¿Algo que queráis? ¿Alguna reflexión? O los mismos invitados, ¿eh? Si tenéis alguna reflexión final, también bienvenida. Yo tengo una reflexión, sobre todo entendiendo que, es decir, las empresas crecemos como podemos, ¿no? Entonces, es como muy complicado ser empresario, diseñador, amo de casa, amigo, es decir, es como muy complicado atender como todas las cosas que un negocio empieza, ¿no? Entonces, el consejo que yo daría a cualquiera de las personas que nos está escuchando es que hagan un planteamiento comercial acorde a sus recursos y a sus posibilidades, que atajen aquellos canales en los que creen que pueden sacar mayor rédito y, sobre todo, que busquen a personas que puedan ayudarles allí, que es muy complicado que si ellos quieren encargarse de todo puedan llevar a cabo esa estrategia comercial, ¿no? Sobre todo también en el caso que a mí me atañe más o que conozco más, tiene que ver con todo el tema de la digitalización, por ejemplo, que es algo que para mucha gente se le hace bola, pues que busquen a una persona que con la que tengan la sintonía para poder llevarlo a cabo. O seguramente a un prescriptor que puedan hacer lo mismo, ¿no? Y que consigan llegar a acuerdos
sostenibles para ambas partes, pero que desde luego no intenten, o va a ser muy complicado que puedan hacerlo todo ellos solos, ¿no? Entonces van a tener que hacer una estrategia y entender que van a tener que invertir dinero para poder expandirse y para poder llevarlas a cabo, ¿no? Muy cierto, ¿eh? Miquel Àngel, ¿alguna cosa també? Jo diria que el que acaba de dir l'Alberto, jo tinc que prendre nota per mi mateix, perquè a mi em passa igual. És a dir, tots els que em coneixeu direu que sóc molt actiu a xarxes socials i tal, però és una mica com el que diu el Juan Meyen. Sí, molt actiu i tal, però em funciona o no em funciona? No em funciona. Per què no em funciona? Pues perquè zapatero tus zapatos. El que tinc que fer és dissenyar espais i productes i algú m'hauria d'acompanyar com l'Alberto per poder fer aquesta tasca, perquè si no estem fent tots perdigonades en tots els sentits. O sigui, ja parlarem d'un Miguel Àngel. Estem tenint xarxes socials i movem coses. Hòstia, és com allò de, bueno, és que tengo web perquè és que tengo que tener web. Hòstia, és que tengo tarjeta de visita perquè tot el mundo tiene tarjeta de visita. Hem de pensar per què hem de tenir les coses. I això, ara, bueno, el Xavi deia, no? El Xavi Mas deia, jo ara encara tinc temps i trobo uns forats. Però si comença a fer les coses molt bé, molt bé, molt bé, és que no tindrà ni dos segons per fer-ho. Vale, perfecte. I ara l'últim, que té a veure... Sí, perdona. Ah, no, perdó. No, jo, per exemple, volia fer una petita reflexió que, a més, és el meu cas particular, no? Jo, hi ha una gran màxima al món de l'experiència de client i d'usuari, és que la millor experiència de client i d'usuari és aquella que no té cap tipus de barrera, no? I jo, per exemple, en el meu cas, no tinc ni pàgina web, ni les meves xarxes socials principals formen part del meu àmbit professional, i és precisament en els espais de networking, com és el Design Institute o altres, on estic trobant realment els meus clients i els meus projectes, no? Vull dir que al final has d'estar on realment estàs trobant rèdit. No, jo ara vaig a fer una cosa, llegiré una frase que és del Juan, que l'ha escrit, però no sé si la gent l'ha llegit. Ha posat, si et volen, et creuen. Si et creuen, et compren. Si et compren, et recomanen. I si et recomanen, t'ajuden a vendre. Al final és com la pel·lícula aquella de l'efecto papallona. És a dir, a la que comencem a fer les coses bé, és un efecte dominó, una cosa darrere l'altra. Però si no, si fem totes les coses però no les fem bé, les peces dominó començaran a caure, però no en la direcció que toca. David, alguna... Molt bé, aquesta, molt bé. Gràcies. Ah. Un moment, i així jo també deixo la meva. Miquel Àngel, està molt bé que hagi repetit la frase, que suposo que l'havíem vist, però és veritat que fixeu-vos que per fer tota aquesta roda que dius, justament ho hem de fer entre persones, no? Entre persones. Els professionals són persones. I darrere de les empreses, evidentment, estan les persones. I tot això ho han de fer les persones. I jo només us diria, i amb això deixo la meva intervenció, us donaria diverses claus, tres claus. Hi ha un expert que té la seva columna a Forbes, que si el seguiu, la revista americana, que ell per practicar el networking ja repeteix molt, molt, molt contínuament, no? Ell diu que ens hem d'envoltar de les persones adequades, que construir relacions que siguin fortes ho hem de fer amb persones que contribueixin, en definitiva, a arribar a les nostres metes professionals, no? Que no oblidem els antics contactes, que interessant això, no? Que li dediquem un temps diari, que li dediquem un temps. Tu ho deies, Miquel Àngels, ho hem de dedicar, encara que sigui dos minuts, tres, no seré jo qui digui quants minuts hem d'estar. Que guardem les targetes dels contactes, que no caiem en els jocs comuns. És una paraula que ell diu perquè en jocs comuns a l'hora de la conversa. No parlem sempre del nostre currículum, escoltem molt, no? I sobretot, i per últim, que recolzem a les noves tecnologies, les que hi ha ara i les que venen. Molt interessant, eh? I per últim, David, si quieres comentar algo... Que... No, m'heu fet donar-me en compte que faig moltes coses malament. Bueno, però... A partir d'ara segurament millorarás com les haces, eh? Vale. Si les coses importants les fas bé... Jo no penso que sigui un bon exemple per tot això que heu estat dient. Però, bueno, no... Penso que si hi ha coses que les estàs fent bé, i són les importants, endavant. Sí, home, sí, evidentment. No, doncs això, gràcies per pensar que jo podia col·laborar amb algú en aquesta xerrada. I no sé, que bueno, que m'heu fet reflexionar, que també és important. Això és important. Això és important.
Gracias. Vale, pues nada, muchísimas gracias a todos los invitados, a todos los participantes, a Artesanía de Cataluña por estar aquí. Juan, también muchas gracias por tus palabras. Mireia, gracias también. Y bueno, por aquí veo que casi todos habéis compartido vuestros contactos por Instagram o por LinkedIn. O sea que espero, bueno, que sigamos en contacto y estamos preparando alguna sorpresita. Ya os haremos llegar esa sorpresa con la gente de Artesanía de Cataluña en breve. Pues, o sea que nada, damos por terminado. Muchísimas gracias nuevamente y bueno, y a vuestra disposición para lo que necesitéis. Adeu. Muchas gracias. Muchas gracias, adeu. Gracias, muchas gracias. Gracias a todos. Muchas gracias. Adeu. Yeah.